Sí, bona tarda. Els dono la benvinguda en nom del president de l'Ateneu, el senyor Casasses, que no ha pogut assistir-hi. Jo, com a membre de la Junta, dono la benvinguda als candidats a les eleccions europees a l'Ateneu. Els animo a que debatin i que ens donguin idees, però també els animo que es facin socis de l'Ateneu, que no ho són, sembla, cap d'ells, perquè una de les coses que pretenem precisament dins de l'Ateneu és no només rebre idees de fora, sinó crear-ne cap a fora. I per tant, si aquests senyors es fan socis, segur que ens ajudaran en el debat intern i que l'Ateneu sigui i continuï sent i sigui encara una mica més un focus doncs, cap a la nostra societat. És evident que Catalunya ha estat sempre a Europa, que l'Ateneu, que és un petit mirall de Catalunya, també està en Europa. És evident que en aquests moments a Catalunya hi ha un debat important sobre quin paper ha de tenir Catalunya dins d'Europa i per tant totes aquestes coses, tots aquests temes que es parlen al voltant d'aquesta qüestió ens interessa també a l'Ateneu. I també és cert també que a Catalunya només hi ha un 37% de participació en les eleccions europees i que això és preocupant i per tant ens considerem que és molt important i des d'aquesta petita participació que es fa de l'Ateneu doncs, que dinamitzar el vot i doncs, tenir en compte que el que passi a Europa d'alguna manera o altra o de moltes maneres ens afecta, no només amb l'economia que és molt important, no només amb l'atur que és molt important, i no només en la crisi econòmica, sinó també en el paper que ha de jugar Catalunya dins d'Europa. Per tant, doncs, moltes gràcies i passo la paraula al Stephen Ratting, que és el president de la secció de política i de dret i de jurídica de l'Ateneu i que és el que ell ha organitzat la seva secció ha organitzat aquest acte i per tant, doncs, li passem la paraula, doncs, perquè ens faci les presentacions adequades. Moltes gràcies i bona tarda. Gràcies, Xavier. Benvinguts, bona tarda a tothom, a una nova edició del Dijous Europeu, que és un format de debat. És a dir, que jo intentaré enraonar al mínim. El que sí que faré és presentar, si més no, breument els nostres convidats. Agraeixo moltíssim la presència aquí de 6 candidats i un no candidat, que és aquell senyor de l'extrema esquerra, vist del meu punt de vista. Tòpicament, estic parlant tòpicament. Llavors, jo, aquest ordre és l'ordre que ens ha suggerit el protocol de la casa. Jo el que he fet és presentar tothom per ordre alfabètic, és el que faré ara, perquè m'he après els currículums de la gent per ordre alfabètic, i si no em confondria molt. Llavors començo precisament amb el David, que és periodista i activista social. Jo penso que rara és l'activitat social en la qual no apareix la CUP en general i el David en particular. És portaveu del grup mixt al Parlament, del qual és diputat d'aquesta legislatura d'ençà el novembre del 2012. El segon de la llista, per ordre alfabètic, és en Joan Carles, en qual Girauta, que és periodista barra escriptor. He posat periodista barra escriptor perquè recordo que el Quim Monzó un dia es va empipar molt dient que no entenia això de periodista i escriptor, perquè segons ell els periodistes són tots escriptors. Llavors he posat això en barra i és advocat també. I ell destaca sobretot en la seva col·laboració en tot un seguit de mitjans als quals trobareu el full de fets i és molt amic de la Julia Otero, sembla ser en particular. El tercer, periodísticament parlant, després els rumors corren i passa el que passa. El tercer convidat és el Javi López, que és aquell senyor del llibre vermell, que no sé si és d'un autor conegut com a autor de llibres vermells, que és el candidat del PSC. Ell és jurista, és llicenciat en dret per la Universitat Pompeu Fabra, ha estat professor associat i ha fet un màster que m'ha cridat molt l'atenció perquè és un màster de lideratge de la gestió política i social. I això de lideratge de la gestió social m'ha semblat meravellós. Jo penso que és potser una cosa que caldria oferir a l'Ateneu Barcelonès, potser en el marc de l'Escola d'Escriptura, per aquest element oníric que té aquest màster. Llavors, el quart a la llista és el senyor Fernando Sánchez. Agraeixo moltíssim la seva presència, malgrat que molts de vostès em diran home, però aquest ni tan sols és candidat a les eleccions europees. El seu partit, el PP, ha tingut un doble problema, i és que hi ha hagut una abducció de la substituta que havia de venir, que és l'Andrea Levy, que és presonera temporal, si més no, a Madrid. Es veu que la deixaran córrer en un AVE, però encara no arribaria a temps. Llavors ell, malgrat tenir una sessió plenària, ara ha vingut, li agraeixo moltíssim.
Ell és llicenciat en Periodisme i Humanitats i és doctor en Història i és professor a la Universitat Internacional de Catalunya d'una munió de temes. Entre ells, un que m'ha creat l'atenció, que és Antropologia de l'Educació, que deuen ser els cafres dels pupitres. És una cosa que no he intentat gaire entendre el que és. Gràcies per ser aquí. Després hi ha Josep Maria Terricabres, que és filòsof. Ell és llicenciat en Filosofia i Lletres i després també és doctor de Filosofia i Ciències d'Educació a Münster, que és una universitat alemanya, que és una mica com dir Deusto, no? És molt catòlica. I ell és especialista en Wittgenstein. Wittgenstein és un senyor molt famós per moltes coses, generalment no perquè se li hagi llegit, malgrat que en Josep Maria ha traduït el Tractatus Logico Philosophicus, que conclou una frase molt famosa, que diu que allò del que no se'n pot debatre cal callar, no, no cal debatre. És una cosa que també pot ser útil per al debat d'aquest vespre. El penúltim, per ordre alfabètic, repeteixo, és en Ramon Tremosa, amic diputat de Convergència en l'actual legislatura que està acabant del Parlament Europeu i número 1 de la llista de Convergència, i és llicenciat en Ciències Econòmiques, doctorat en Ciències Econòmiques, investigador al CEAPS, CAEPS, Centre d'Anàlisi Econòmica i Polítiques Socials, que són gestionades per gent com el Javi, i escriu sovint al seu Twitter. Té un compte Twitter extremadament actiu. Jo he intentat repiolar moltes entrades de tota la gent que tenim aplegat aquí i el que més feina em dona és el Ramon. I per últim, per ordre alfabètic, l'Artur Tasson, que és també, està predestinat a ser aquí aquest vespre perquè ell és diplomàtic, és el primer diplomàtic de carrera que rebo aquí a l'Ateneu. Ell és llicenciat en Ciències Econòmiques i ha fet un màster en relacions internacionals. He dit que no xerraria, ja porto 5 minuts llargs. Llavors, el que farem, variant una mica el format habitual, començarem amb 4 preguntes preparades, això ho diem obertament, és a dir, que no hi ha cap excusa si la resposta és una mica esbojarrada. Tots els candidats aquí presents coneixen les primeres 4 preguntes, i les altres, en comptes de donar la paraula directament, el que farem és demanar que les posin un paperet, com aquest. Llavors jo em posaré les ulleres i miraré de llegir-ho de forma clara i entenedora. Comencem doncs amb la primera pregunta. Demanaria a tothom que sigui molt breu, perquè tenim poc de temps i jo m'he menjat molt d'aquest temps, que seria per què cal concórrer a les eleccions europees. És a dir, que són les eleccions europees, per què cal concórrer-hi. Llavors començaré, paradoxalment, amb el David, que és el que representa el partit que ha dit que no cal concórrer-hi. Llavors, David, per què no cal concórrer-hi? Perquè no cal concórrer molt breument, fonamentalment pel dèficit profund que significa avui la Unió Europea i perquè també avui la Unió Europea, que no és Europa, no? Europa són moltes coses, però com a estructura de poder qui mana de veritat és la Troika, aquest combinat de Banc Central Europeu, de Comissió i de FMI, i no participem de la no festa de la no democràcia, per dir-ho així, perquè és aquesta Europa que és capaç de derrocar un president a Grècia per voler convocar un referèndum sobre el deute, aquesta Unió Europea que fa un cop d'estat tecnocràtic a Itàlia i canvia governs, o aquesta Unió Europea que amb la col·laboració dels dos partits majoritaris de l'estat espanyol doncs modifica la Constitució sense cap mena de debat polític, social o democràtic. També, i amb això acabo perquè vull ser breu, també és una component generacional de com s'ha construït Europa. Per una vegada, malgrat siguem minoritaris, i ho dic amb crítica, ens sentirem vencedors, és a dir, perquè guanyarà l'abstenció, això ja és obvi. La primera força que neixi de la Unió Europea és de l'abstenció, fruit de com s'ha construït Europa. I per nosaltres l'Europa democràtica comença a casa i la començarem construint als barris, als municipis i a les comarques. I després per multitud de dèficits que podríem parlar i que serien metafòrics de quina Unió Europea és l'actual. Que la Duquessa d'Alba sigui la pagesa més subvencionada, que si no reconeixen ni el català, difícilment reconeixeran la nostra llibertat política com a poble i perquè avui és Europa i els seus homes de negre qui ens fa la vida més impossible a les classes populars. Stop. Stop. Moltes gràcies. Ja us anem a l'altre extrem. És l'únic partit aquí president, que encara, a part de la CUP, que no té representació encara a Estrasburg i en vol tenir. Per què en vol tenir, Joan Carles? En vol tenir per la mateixa raó, perquè és important estar a Europa, que és, doncs, és el marc on succeeixen les coses, és el marc on depèn la regulació de les tres quartes parts de les coses que ens trobem a la vida quotidiana, però a més per una sèrie de qüestions més conjunturals, però que poden acabar sent estructurals.
que és un model europeu de tipus econòmic que s'ha de definir en algun sentit, un model que perd competitivitat en el seu conjunt, que va part de, diguéssim, en els països que conformen l'euro, va com una sola màquina però no definint exactament els interessos de tots els seus components, perquè el model de competitivitat global en aquest segle serà un model més accelerat, més ràpid, més dur del que pot suportar una Europa amb les connotacions i amb la normativa actual, i perquè això s'ha de fer, és a dir, l'adaptació a una competitivitat global més accentuada s'ha de fer mantenint o mirant de mantenir al màxim una excepció històrica, que és l'estat del benestar europeu. És una, de fet, és un miracle històric. No crec que en tota la història de la humanitat trobem una illa de protecció garantida, almenys en teoria, perquè això ara justament el que vull dir és que això s'està posant en dubte i que és urgent definir uns mínims de benestar per al conjunt d'Europa. Per totes aquestes coses i per les amenaces populistes, el fet que hi hagi una expectativa de triomf de posicions d'extrema dreta xenòfoba en alguns països de la Unió Europea que poden arribar a tenir resultats molt importants, miri, a França en poden ser la primera força inclús, doncs tot això fa que la presència d'Europa sigui una necessitat. Moltes gràcies. Ernest, vosaltres fins i tot heu fet unes primàries que has guanyat contra el Socorro Milà. Per què? Per què cal anar a Brussel·les o a Estrasburg? Mira, cal anar a Brussel·les, jo comparteixo pràcticament la seva totalitat l'anàlisi que ha fet en David Fernández sobre com està la Unió Europea, tots els dèficits que hi ha, i com ha actuat la troika i els cops democràtics que ha donat, però precisament per això crec que s'ha d'anar a votar, perquè si volem canviar això l'única manera que tenim és anar a votar i construir una majoria alternativa per aturar tot això. I sobretot aquí jo em vull adreçar molt especialment als votants d'esquerres. La dreta anirà a votar, sempre va a votar. És quan l'esquerra s'absté que les decisions que es prenen a Brussel·les ens acaben afectant en el nostre dia a dia. I és molt important que la gent sàpiga que el que es decideix a Brussel·les no es queda allà. Acaba afectant en el dia a dia de la gent en moltíssimes coses, en pensions, en sanitat, en retallades, en educació. Totes aquestes coses avui en dia tenen un marc europeu i hem d'anar allà a batallar. I per no allargar-me, deixa'm donar tres motius molt concrets pels quals a mi em fa l'efecte que és molt important construir una majoria alternativa en el Parlament Europeu, alternativa a aquest gran consens de Brussel·les constituït per les grans famílies polítiques. El primer és que Angela Merkel, quan aplica la seva retallada, sempre diu que té la legitimitat democràtica del 70% del Parlament Europeu, ho ha dit en diverses ocasions. Nosaltres necessitem des de l'esquerra reduir aquest percentatge de forma dramàtica perquè no ho pugui dir, perquè l'austeritat no tingui legitimitat democràtica. Punt número dos, nosaltres necessitem, en el cas, i jo espero que una persona com Alexis Tsipras pugui guanyar les properes eleccions a Grècia, quan Alexis Tsipras plantegi determinades coses que crec que són urgents plantejar, com és renegociar el deute, com és acabar amb l'austeritat, com és construir una unió fiscal europea, necessitem que tingui acompanyament al Parlament Europeu d'un gran bloc d'esquerres. I per aquest segon motiu crec que també és important anar a votar. I la tercera cosa per la que crec que és important anar a votar és que si fem una majoria progressista al Parlament Europeu podrem bloquejar un president de la Comissió Europea i una Comissió Europea que sigui i que repeteixi el que ha fet l'actual Comissió Europea liderada per José Manuel Duro Barroso, que ha sigut, i això ho dic com a europeista que convençut que sóc, la pitjor Comissió Europea de la història de la Unió, fent unes polítiques d'austeritat bestials que han sigut un desastre per la població i també, i no vull deixar de dir, un president de la Comissió Europea que no ha estat al costat dels catalans en les seves reivindicacions. Per tant, també per aquest motiu, per condicionar la propera Comissió Europea, és important anar a votar el proper 25 de maig. Gràcies, Ernest. Josep Maria, Esquerra Republicana també va fer una política d'esquerres a Brussel·les, aquesta la motivació? Sí, sí. Jo voldria fer, si de cas, una prèvia. Oi? Quan s'ha dit que en David Fernández era l'extrema esquerra, es deu haver dit geogràficament. I aleshores jo no vull que algú es pensi que jo estic a la dreta d'en Ramon Tremosa. És a dir, no per res, però vull dir que... Ho dic perquè això de la geografia és absolutament fatal. Sí, nosaltres volem anar a fer una política d'esquerres a la Unió Europea, però deixeu-me distingir un parell de coses. L'una, una cosa és Europa i l'altra és la Unió Europea. És a dir, europeus en som i en serem, llevat que amb una serra es partís d'Europa. Nosaltres som europeus i en serem. Segona, la Unió Europea, tal com és ara, no ens agrada.
no ens agrada. No som euroescèptics, però som eurocrítics. I per tant, les raons que es donen des de bona part de l'esquerra són compartides per nosaltres. Trobem que les polítiques que s'han fet d'austeritat, que han sigut de misèria, de cap inversió pública, d'anar reduint, d'anar parant a la gent, de donar raó als bancs i no a les persones, de fer tot això, això és un desastre absolut que no porta enlloc i que ara també es va descobrint que no porta enlloc. Per tant, finalment sembla, oi, que n'hi ha que se n'adonen. Aleshores, què s'ha de fer en aquest cas de la Unió Europea? O, doncs, una solució possible és dir no hi anem, és una solució possible. Però jo estic amb en Joan Fuster quan diu la política, si no la fas, te la fan. I per tant, em sembla que hi hem de participar. Amb el ben entès, ja ho sé que ara serà tirar-nos terra, no només a mi, sinó a tots nosaltres. I és que el Parlament Europeu té molt poc poder. Tinguem-ho present també. És a dir, no fem aquí volar coloms dient que jo aniré allà i resulta que canviaré la humanitat, oi? Com em va dir una persona amiga de la meva mare, pobreta, que va dir, si va en Josep Maria s'haurà acabat la corrupció. Dic, no, mare, no. Jo procuraré no ser corrupte, però home, és a dir, no fem volar coloms. Les possibilitats són, no són les d'un Parlament Nacional que treu una llista llarga per treure molts diputats i poder formar govern, sinó que totes les llistes treuen pocs diputats i han de fer col·laboracions, han d'establir complicitats, han de fer coses així. En aquestes complicitats, Esquerra Republicana i la seva llista el que pretén, si som elegits, és fer unes polítiques que estiguin de debò a favor dels ciutadans i que per tant pensin no només en l'equilibri regional, que ja s'ha vigilat una mica, sinó en l'equilibri social. És a dir, que es vagin reduint les diferències notablement, considerablement, entre les persones. Perquè qui s'ha carregat fins ara la crisi europea han sigut els treballadors i les classes mitjanes, no les grans corporacions ni els bancs que ens acaben d'ensorrar. Resulta que nosaltres els hem de salvar ells. Això és absolutament fatal. I per tant, en aquest sentit, tot i ser eurocrítics, hi volem anar, perquè sabem que hi haurà moltes complicitats a establir, segurament entre alguns de nosaltres, i a més moltes complicitats europees a establir per canviar el rumb, ni que sigui molt poca cosa, però que seria molt eficaç, de la política europea. Gràcies, Maria. Fernando. Sí, funciona. Molt bé, molt bona tarda, és un plaer estar aquí a l'Ateneu i molta sort també a la nova Junta en la seva trajectòria que acaba de ser anomenada fa poques setmanes. Nosaltres pensem que cal anar a votar, entre altres coses, per donar un nou impuls al projecte europeu. Perquè tots nosaltres podem ser, i jo crec que ho som d'una manera o altra, eurocrítics, com deien el company, no? Però també hem de reconèixer tot el que ha aconseguit la Unió Europea, tot el que ha aconseguit la Unió Europea com a espai de llibertat, de pau, de progrés, i potser ho podem entendre millor avui dia, avui, ara que tenim aquella ombra, ombra poc plausible, ombra poc probable, però ombra al cap i a la fi d'una guerra aquí a les fronteres d'Europa, que ens podem entendre millor el que ha suposat la Unió Europea com a espai de pau durant 60 anys quan veníem d'esbatussar-nos i de fer una carnisseria a Europa. Una pau que ha permès també la prosperitat, l'avenç, un espai de llibertat, on han estat garantits els drets civils, on s'han desenvolupat les democràcies més avançades. I per què no dir-ho? Per què no dir-ho? On concentrem el 50% de les polítiques socials del món. No, bueno, és a dir, que és veritat que podem ser crítics, és veritat que hem d'aprofundir en el caire social i en les polítiques socials de la Unió Europea, però tampoc oblidem el que hem estat capaços de fer. I és per tot això que nosaltres pensem que val la pena participar en aquestes eleccions europees i creure en el projecte europeu. Gràcies, Fernando. Ramon. Tu repeteixes fins i tot, no només cal anar-hi, sinó cal tornar-hi sí, també. Repetim, sí. A veure, hi ha molts motius per anar a votar. Jo m'agradaria citar un article d'Antoni Puigbert a La Vanguardia, que deia a l'estiu passat, els grans adversaris de la construcció europea són els països, més ben dit deia, les capitals dels països centralistes del sud, i concretament deia París, Roma i Madrid, que saben que més Europa els hi pren poder a l'estatu quo. Per exemple, la Unió Bancària aprovada fa escassament 10 dies. El pas més endavant, en 20 anys, com va dir el Financial Times a tota portada,
en la construcció europea. Per què? Perquè tota la banca espanyola passarà a ser supervisada des del Banc Central Europeu, perquè ja no hi haurà més bànquies. Ja s'ha acabat de que un banc peta i, com que és dels meus amics, diner públic per tapar el forat. Ara hi ha un protocol nòrdic, per cert, que paguen els accionistes, paguen els bancs, paguen els creditors i el diner públic serveix per garantir els 100.000 primers euros dels dipositants. Això és fantàstic. Jo recordo que el García Margallo, que era diputat el 2009 en la supervisió financera, que era l'embrió de la Unió Bancària, que deia: "Però com va supervisar el Banco Central Europeo al Banco de Santander?" Pues ja ho tenim aquí. I recordo que els Estats Units va trigar més de 100 anys a fer la Unió Bancària. Nosaltres l'hem fet en 5 anys. També els lobbies telefònics han estat derrotats a Europa, perquè el roaming s'eliminarà el 2015, segons votació del Parlament Europeu, i han donat una guerra brutal. També els lobbies bancaris han estat vençuts quan hem obligat a reduir les comissions que cobren els petits comerços quan es paga amb targeta de crèdit, un 75% de reducció. I és que el Parlament Europeu és molt més difícil de capturar per les grans multinacionals que no pas els parlaments nacionals. O, per exemple, els joves d'avui en dia poden anar de Barcelona a Londres des de 30 euros. A la meva generació hi anaves des de 50.000 pessetes. S'ha creat l'espai únic aeri europeu eliminant els antics monopolis nacionals que aplicaven un preu altíssim. Per tant, per moltes raons, i més com a catalans que tenim estats en contra, necessitem més Europa i més eficàcia en les polítiques que venen de l'estat espanyol. I a més, i acabo amb això, Europa és, la Unió Europea és aquell àmbit, com va dir el comissari Almunia el 2012, quina gran lliçó d'una Gran Bretanya a Espanya en la resolució pacífica d'un conflicte d'autodeterminació. La Unió Europea és aquella que potser el 19 de setembre, si guanya el sí a Escòcia, com diuen les últimes enquestes, que està molt frec a frec, veurem el dia 19, i amb això acabo, el Cameron convidant a negociar pacíficament la separació i també la Comissió Europea dient als escocesos: si us voleu quedar, sereu molt benvinguts, farem una ampliació interna i passarem de 28 a 29. I llavors, si això passa, aquell dia el discurs del veto, de la por, de la ruïna, de la catàstrofe, de l'expulsió eterna, de tot, caurà com un castell de cartes. Si els catalans hem omplert les urnes el 25 de maig, farem més inevitable el veto de PP i PSOE al referèndum del 9 de novembre. Gràcies, Ramon. Javi, es pot liderar la gestió política de Brussel·les Estant? I aneu per això, es pot liderar la gestió política, que és el teu màster que estava fent Bruna abans. Bueno, jo crec que això no s'aprèn en un màster. Però en tot cas, el que és tan important per parlar d'aquestes eleccions és que decidirem quina Europa volem. I aquí és evident que hi ha diferències, hi ha punts en comú, però sens dubte hi haurà diverses decisions que prenguem molt importants, no? En primer lloc, les receptes de la crisi. Receptes de la crisi les que hem tingut durant els darrers anys, en gran mesura dissenyades des de les institucions europees, diferents de les que ha fet Estats Units i molt diferent també, especialment de les que ha fet Japó. I dissenyades perquè hi havia una majoria clara d'una opció política del Partit Popular Europeu, en els governs nacionals, a la Comissió Europea, al Parlament Europeu, amb unes línies mestres molt clares. Això estarà en debat en aquestes eleccions i nosaltres coneixem molt bé les conseqüències d'aquestes polítiques, que s'han demostrat no només injustes, amb la crisi econòmica, aquí a casa nostra hem tingut una pèrdua de riquesa de 10 anys en la crisi econòmica, sinó profundament ineficaces, amb unes desigualtats que han augmentat en 3 dècades cap enrere, amb la crisi econòmica. Passaran factura, aleshores, les receptes a la crisi econòmica. Parlarem per primer cop en aquestes eleccions d'un Parlament molt poderós, si més no tan poderós com ens agradaria que fos el cor de la democràcia a Europa, però que sí que després del Tractat de Lisboa tenim tots candidats a la presidència de la Comissió, que és la presidència del govern europeu, i amb dues grans famílies on que es disputaran la presidència de la Comissió Europea. Aquí marca l'agenda política a Europa i la importància de que hi hagi un canvi de rumb en el que s'ha fet fins ara, no? I en tercer lloc, especialment, jo crec que nosaltres hem de decidir si volem que aquest espai sigui un espai per compartir els colors dels bitllets o per compartir dignitat, per compartir alguna cosa més. I la dignitat que hem construït a Europa durant el segle XX ho hem fet mitjançant una sèrie d'eines: les normes laborals, els serveis públics, els pressupostos públics, els impostos, totes aquestes eines que ha construït l'Estat Social Europeu, que amb totes les seves recances i els seus problemes a Europa, com bé s'ha dit, ha estat un pas endavant en termes comparatius. Europa hauria de ser
és un dels projectes més ambiciosos en termes de democràcia, que s'ha construït, 500 milions de persones. Nosaltres hem de decidir si podem salvaguardar, i jo crec que és l'única forma de salvaguardar-ho avui al món, si situem aquestes eines a nivell europeu. I tot això estarà en debat. No? Si alguna cosa mereix rescatar d'avui a Europa és l'ànima del seu projecte, que sens dubte s'ha vist sequestrada durant els darrers anys. Bé, moltes gràcies. Aquí els darrers anys hem parlat molt del paper que juga Catalunya a Europa, o si en té de paper, i llavors el Ramon ha dit que cal omplir les urnes el dia 25 de maig, Josep Maria, tu has dit que de fet sereu, probablement tots vosaltres, tret del David, òbviament, un de 766 diputats, que són... Doncs, 751. Exacte, baixa el nombre de diputats. Llavors, una pregunta que jo tindria és, aquestes eleccions es poden llegir en clau catalana? Si en Ramon diu que cal omplir les urnes, podem donar un senyal del que sigui en relació al procés sobiranista en curs mitjançant les eleccions europees? Per exemple, no concorre-hi, David. Gràcies. M'he oblidat també per convidar els outsiders, els que quedem al marge. També és una forma també d'entendre la democràcia, no? I la política d'una forma molt més profunda i molt més plural que no només la partitocràtica. Jo penso que cap procés electoral és aliè a la realitat del moment, és impossible. No? I per la nostra part també és una forma de llegir Europa, no anar-hi. És una narrativa antitroica des de l'esquerra independentista i dels moviments socials autònoms que no neix ara amb la crisi, amb l'OFEC, amb el que ha significat la major socialització i mutualització de deute privat convertit en deute públic, amb la complicitat dels governs de torns a tots els països, i la nostra militància, per dir-ho així, o activisme contra Europa neix a Maastricht el 92, i a Barcelona el 2002 hi ha una mobilització de 500.000 de persones al termundista que és contra l'Europa, el capital i la guerra. I no, aprofitant que el Fernando deia allò de la guerra, hi ha una guerra també larvada. Lampedusa no és una excepció, és la conseqüència directa de la política migratòria europea que es diu Frontex, i no són 500 morts, són 15.000 en 20 anys. I és una fossa comuna de Mediterrani avui, i aquí hi ha una guerra entre riquesa i pobresa, però clar que es pot llegir, però també es pot llegir, nosaltres no hi anem també per coherència política, si el nostre programa polític diu que estem per sortir de la Unió Europea, entre d'altres, i obrir el debat sobre si hem d'estar o no a l'euro, i pensem que aquesta lectura crítica ha trencat tabús. Europa moltes vegades és un mite, sembla que no puguis qüestionar la Unió Europea. El catedràtic Antoni Soy acaba de fer un llibre sobre les possibilitats de sortir d'Europa, per tant, clar que es llegirà en clau, i l'altra cosa és com els poders mediàtics o polítics ho vulguin llegir, però és obvi que a les portes de la convocatòria d'una consulta al novembre doncs hi ha una dimensió, però aquí nosaltres també parlem de la sobirania dels pobles, no dels estats, i som escèptics, i ho tornem a dir, ja ho he dit abans, no? si són incapaços de reconèixer una llengua que parlen 11 milions de persones, una més, no? En el mosaic, afortunadament, de cultures que és Europa, veig molt difícil per una simple regla de tres que reconeguin la capacitat d'autodeterminar-nos. Per tant, jo crec que sí, i la contribució de la CUP, que la CUP farà campanya. La CUP intentarà fer pedagogia de com s'ha construït Europa, com és un poder que és un consell d'administracions del capitalisme global, de les multinacionals, per molt que hi hagi 751 diputats i diputades, qui mana, qui defineix i qui talla el bacallà és aquesta troika que no ha escollit ningú. Jo penso que el que s'ha de sotmetre a votació és qui és el president del Banc Central Europeu i que no sigui ningú de Goldman Sachs o de Lehman Brothers, que és el que ha passat també. No? I stop, perquè si no, no ho veiem. Gràcies, David. Joan Carles, com a candidat d'un partit que és contrari al procés sobiranista, es llegirà en clau catalana el que passi aquí el 25 de maig a Brussel·les? Jo crec que hi ha qui llegirà això en clau catalana perquè ho llegeix tot en clau catalana. No? A mi la clau catalana per llegir això em sembla molt bé i em sembla una clau més, sempre i quan sigui clau catalana, efectivament. No clau sobiranista o clau independentista, que és molt legítima, però en tot cas aquí sí que no entraré perquè no és la meva clau. La clau catalana, la clau dels ciutadans catalans, naturalment. La qüestió és que jo els problemes bàsics i que són molt gruixuts, que identifico, són problemes que Catalunya comparteix amb la resta d'Espanya. És a dir, aquí hi ha problemes, aquí som líders, i quan dic aquí dic el conjunt d'Espanya, som líders en coses com l'atur, som líders en coses com el fracàs escolar, som líders en coses com la corrupció, i això són trets lamentables que compartim tots els espanyols, no tots els espanyols, totes les institucions espanyoles, i que comparteix, diguéssim, aquest model de cúpules partidàries que copen les institucions i les posen al seu servei. A mi el que em preocupa moltíssim és que surti un informe de la Unió Europea dient que el 80% dels fons europeus que s'han utilitzat de forma irregular
ho han estat a Espanya. Em preocupa enormement. És a dir, com és possible que un dels 28 països que representa 45 o 46 milions de persones entre 500 milions de persones tingui el 80% dels fons irregularment utilitzats? Com és possible que tinguem aquest ratio d'atur, que és una cosa, deia que som líders europeus en atur, no? Líders occidentals en atur, no? Per tant, tots aquests problemes jo els identifico com problemes del conjunt dels espanyols, i aquí jo crec que estar a Europa, pertànyer a la Unió Europea i treballar amb l'avanç de la Unió Europea, l'avanç vol dir en el sentit que els seus pares fundadors van orientar, perquè per alguns avançar en la Unió Europea, clar, les etiquetes són gratis, eh? Un es posa l'etiqueta d'europeista i després està allà per obstaculitzar processos o per generar immobilitat. Miri, la immobilitat s'ha acabat a Europa. La legislatura que comença és una legislatura especialment important. Aquest cop és diferent, diuen, és veritat, aquest cop és diferent, perquè o s'avançarà o s'anirà cap enrere, però no ens quedarem igual. O s'avançarà en termes, per exemple, de ciutadania europea, o anirem cap enrere. Hi ha una decisió a Alemanya, molt recent, d'expulsar ciutadans europeus que portin 6 mesos sense un contracte de treball. Això succeeix, això que consti que és legal, és a dir, que ho poden fer legalment. El que no té cap sentit és que aquest mateix país condemnés i amenacés amb sancions a Suïssa, que no forma part de la Unió Europea, unes setmanes abans per decidir exactament el mateix, exactament el mateix. Per tant, això o avançarà o retrocedirà en termes de ciutadania europea, en termes d'acabar amb el dèficit democràtic. El dèficit democràtic o es cronifica, i tenim aquestes dues etapes que governs que són legítims i democràtics, quan cedeixen sobirania a una instància superior, en arribar a aquesta instància deixen de comportar-se com governs democràtics perquè tenen un executiu que fa de legislatiu, un legislatiu que no se sap exactament què fa, un criteri a la comissió que és un criteri d'estats, d'interessos d'estats prolongats dintre de la comissió, però per prendre decisions que són opaques. No tinc temps ara perquè sé que em tallaràs, però un dels grans reptes, i això no és ni clau catalana ni clau espanyola, això és clau ciutadana, és la transparència. És a dir, la Unió Europea, si la gent té tants dubtes i és tan escèptica a l'hora d'anar a votar, és perquè no sap què es fa allà. És urgent que la gent sàpiga, i això avui l'estat de la tecnologia i la informació és prou desenvolupat com perquè això sigui fàcil i fins i tot de franc. Bé, la transparència. Ernest, de fet, ho combinaria una pregunta del senyor Carles Guitart del públic, que diu el següent, que és bàsicament el que estem discutint ara, o un altre vessant de la mateixa pregunta, que diu que les nacionalitats històriques s'hagin de presentar submergides dins del marc estatal no suposa clarament un centralisme i una negació dels drets dels pobles d'Europa. Presentar-te com a iniciativa, per exemple, quin missatge pots donar presentant-te com a candidat al Parlament Europeu, donant un missatge català, diguem-ne? No, és a dir, no, nosaltres sempre hem lluitat per una Europa dels pobles i en aquest cas ara també lluitarem perquè es pugui celebrar la consulta a Catalunya també a Brussel·les, eh? Això ho farem d'una forma molt clara i vull dir una cosa, eh? Com ho fareu això a Brussel·les? El Parlament Europeu. Bueno, el Parlament Europeu, jo vaig dir l'altre dia que jo no votaré cap president de la Comissió Europea que no es comprometi i es mulli pel dret a decidir. A mi em sembla un compromís que podríem assumir molts i crec que això seria una qüestió important a fer. Per exemple, per posar-te un exemple, però dintre de moltes altres coses que es poden fer. Però per respondre a la primera pregunta que feies, jo crec que evidentment que hi haurà una lectura sobre els partits que estem a fora del dret a decidir, quin resultat hem tret, etc. Això segur, però per nosaltres el gran referèndum d'aquestes eleccions és l'austericidi, l'austeritat, les retallades, dieu-li com vulgueu, que s'han aplicat des de Brussel·les fins a Atenes, fins a Roma, fins a Madrid, fins a Barcelona. Aquest és el gran referèndum i és el gran debat europeu ara mateix. És el gran debat europeu a Grècia, és el gran debat europeu a França, a Alemanya i també a casa nostra. Si seguim amb aquestes polítiques o les canviem. I això, aquest gran referèndum, val per la troika, que ens les ha aplicat, però també pels propis socis de la troika, cadascun d'aquests països que han aplicat aquestes polítiques. Perquè a Grècia, evidentment, el vot és perquè Alexis Tsipras planteja una alternativa a Europa, però també serà
per castigar el govern grec conservador que ha estat retallant massivament l'estat del benestar durant aquests darrers anys. I aquesta lectura també serà en clau espanyola i catalana. O és que ningú es pensa, si Convergència i Unió treu un excel·lent resultat, que les polítiques massives de retallades que està fent la Generalitat no sortiran a dir que estan validades? O el Partit Popular, amb les grandíssimes contrarreformes que ens estan fent en matèria de pensions, amb la política de reducció de sous que està fent amb les seves reformes laborals, si guanya les eleccions no sortirà a dir que aquesta política està refrendada? Evidentment que sí. Però és que aquest és un gran debat europeu. El debat de si seguim amb les retallades o sortim defensant l'estat del benestar ara mateix és el gran referèndum en aquestes eleccions, i nosaltres necessitem Catalunya, com a part del sud d'Europa i com a altres llocs d'Europa, necessita donar un missatge a tota Europa de que així ja no, de que amb aquestes polítiques no volem seguir, de que les retallades que està patint la gent no volem continuar, perquè a més, vull dir una cosa, vull dir, abans en Ramon deia que la Unió Europea és fantàstica perquè els joves poden viatjar a Londres per 30 euros. Aquesta no és la realitat de la gent jove al nostre país avui. La realitat de la gent jove al nostre país avui és que ha de marxar amb una mà cada butxaca a migrar, a buscar-se la vida, i ningú l'ajuda ni ningú l'acompanya. I això és causa directa de les polítiques que s'estan realitzant, i necessitem fer un gran vot de càstig en les properes eleccions sobre això. Gràcies, Ernest. Josep Maria, què es pot fer perquè es llegeixi en clau catalana l'elecció el 25 de maig? Sí, jo no sé si les eleccions europees es llegiran en clau catalana. El que això constato és que els catalans no acostumen a llegir les seves eleccions en pensament europeu. Vull dir que és a l'inrevés. Malauradament, a Catalunya, Europa queda lluny. per moltíssima gent. Em sembla que hi ha dues raons per això. L'una, que s'ha esmentat per aquí, en bona part és la ignorància. La ignorància, vull dir, no sense crítica, vull dir, que s'ignora la quantitat de la importància que té les decisions europees, les directives europees, que afecten el 70% de la nostra vida, des de qüestions alimentàries fins a qüestions de transport, fins a qüestions sanitat de qualsevol tipus, etc. Per tant, és d'una gran importància les decisions que es van prenent a la Unió Europea, i sovint la gent ho ignora. I per tant això es pensa, no ens afecta. Això, una. L'altra és que molta gent, amb raó, jo penso, se'n senten allunyats per tota la crítica que ara hem fet aquí. Perquè es fan un tipus de polítiques que diu, escolti, a mi aquestes polítiques no m'interessen. Per tant, desgraciadament, estem en un procés en què hem de convèncer a la gent perquè recapacitin i perquè s'hi vulguin implicar. Ara diré una cosa, estimadíssim, saps que estic molt d'acord amb tu amb moltes coses, però quan defenseu, des de la teva posició, que no es participi, David, que no es participi a la Unió Europea, això ho vau defensar per 3 vots de diferència. Vull dir que fins i tot a l'interior de la CUP hi ha una reflexió important i un debat important sobre això. Ho dic perquè se'm sembla important adonar-nos que tots estem a vegades, oi, amb una certa angoixa, amb una certa inquietud, però que no és obvi que no hi hàgim de participar. No ho és ni per aquells que no hi volen participar, no és obvi. I per tant, em sembla que és molt important recuperar la idea que només som l'1,84% a veure dels europeus, dels de la Unió Europea, els catalans. És a dir, som molt poqueta cosa, amb 507 milions de persones, oi? Som molt poqueta. Però la poqueta cosa que som, em sembla que hauríem d'entendre que hi hem de participar tant com puguem, per recuperar la idea d'Europa, no només perquè hi hagi una lectura catalana de les eleccions que farem, sinó perquè hi hagi interès realment per Europa. Fixeu-vos que aquest interès per Europa l'hem demostrat molt poc, molt poc. S'ha dit abans que només un 37,5% van votar l'any 9, oi? Catalans van votar en les eleccions europees. Això és un desastre. Però si agafeu l'històric i tireu enrere, l'any 9, l'any 4, l'any 1999, l'any 1994, etc., enrere, cada vegada els catalans estem entre 4 i 8 punts per en sota del que es vota a Espanya. I en canvi, fem la gran propaganda de que nosaltres som molt europeus i diem que els altres no són. Jo no sé si ho són o no ho són, el fet és que voten molt més que nosaltres, almenys en les europees. I per tant, aquest és un punt que em sembla important de recuperar. El que passa és que també és veritat que recuperar els vots i l'interès i tal no serà una trivialitat. I també un afegitó, cert que aquesta vegada hi ha d'haver més votació perquè la gent té dos ulls
i amb un ull es mira cap a Europa el 25 de maig i amb l'altre ull es mira el 9 de novembre, oi? I això confio jo fins i tot que ajudi de debò a donar-se'n de la importància que té. Nosaltres no hem d'anar a Europa a dir que ens estimin, jo això ho dic contínuament. Nosaltres hem d'anar a Europa a dir que ens interessa una Europa diferent, una Europa millor. I quan ens mostrem així, ens estimaran. És a dir, llavors tindrem realment importància. Gràcies, Maria. Fernando, un partit que no té una llista catalana, que té una llista única estatal i on el primer català és el número 12. No pot haver-hi clau catalana de lectura de les eleccions europees, segons el paper, o sí? Bé, evidentment nosaltres la llista que tenim també és catalana perquè també hi ha representants catalans a la nostra llista. No? Qualsevol cas, jo crec que nosaltres a Catalunya tenim virtuts, moltes virtuts, però també alguns defectes. Uns defectes, i un és, per exemple, allò de pensar que els altres sempre són els que ho fan malament. Per exemple, ara hem vist un exemple respecte al diputat Tremosa. Escolta, la banca espanyola i tal, i ja no tornarem a tenir un Bankia. O no tornarem a tenir una banca catalana o un CaixaBank, per exemple. Per exemple, quan el govern d'Espanya també ha estat un dels principals impulsors de la Unió Bancària a la Unió Europea. Per tant, el que no puc permetre és que hi hagi aquesta mena de... No, és veritat. I un altre defecte que tenim és que a vegades ens creiem el malic del món i pensem bueno, que tothom està pendent del que es voti a Catalunya, tot el món. És com aquell acudit un cop va anar Pujol a la Xina i va dir que nosaltres som 6 milions i van dir a quin hotel s'allotja. És que és veritat, Catalunya, doncs, jo me l'estimo molt, però al cap i a la fi som com un barri de Xangai, com un barri de Xangai. I el món té bastants problemes i bastantes preocupacions. És a dir, Obama no s'aixeca cada matí pensant què passa a Barcelona. No s'aixeca. I això el candidat Terry Cabres ho ha dit també algun cop. Que tampoc estan tan preocupats a Europa. Ara, a Europa és veritat que estan preocupats. Preocupats perquè jo crec que costa d'entendre que en un moment de tanta desestabilització econòmica, de tanta crisi, alguns hagin posat aquest polvorí al sud d'Europa, a la franja de la Mediterrània, que és un lloc que té tantíssimes dificultats, aquest focus d'atenció que no convé en absolut a la Unió Europea i als seus ciutadans. I també costa d'entendre el discurs, i això ho penso profundament i ho he pensat bastant, de caire molt populista que s'ha fet a Catalunya aquests darrers anys. Perquè és populista parlar constantment del greuge fiscal, és populista assenyalar sempre a un enemic exterior com a causant de tots els mals, és populista parlar de l'enemic del sud. Tot això és populista. I per tant nosaltres pensem que és important que hi hagi un partit popular fort que defensi doncs, la unitat nacional, el Parlament Europeu, i pensem que som qui millor ho pot defensar en aquestes eleccions. Per tant, per nosaltres sí que té una clau catalana, com té una clau espanyola i en europea, doncs jo crec que també llegiran els resultats que hi hagi a Catalunya, i tant que els llegiran. Ara, tampoc penséssim que tothom està absolutament pendent de què votem aquí a Catalunya. Gràcies, Fernando. Ramon, amb el Raül Romeva has estat un dels diputats que més ha cridat l'atenció a l'hemicicle de Brussel·les / Estrasburg sobre la qüestió catalana. Com veus la lectura que es farà des d'aquest hemicicle del que passi aquí el dia 25 de maig? A veure, totes les eleccions per definició són segona volta de les anteriors i primàries de les següents. I en el cas del Parlament Europeu, on no hi ha un poder fiscal, on no es paga cap impost a la Unió Europea, el ciutadà encara té la sensació de que no juga un govern important i per tant pot permetre's fer un vot exòtic, més radical, més ideològic o més o no votar. És a dir, per això el comportament de les europees divergeix més en relació a la mitjana d'altres eleccions normals en un país. Això hi és. A França i en altres països hi ha enquestes que diuen que només un petit percentatge de la població vota les europees en clau de més unió bancària amb tres pilars, més unió fiscal, amb compartir no sé quins impostos, perquè la gent viu al marge dels grans debats que només segueixen unes elites molt ben informades. Ara, i a més, molts votants voten a les europees en clau de càstig al govern actual que té en el seu país o d'expectativa futura que té, i per això la senyora Le Pen pot guanyar a França. Això hi és així. I a Escòcia, per exemple, les eleccions europees, si les guanya la Scottish National Party, com sembla que pot passar, òbviament seran llegides en clau de referèndum. I de sorpasso, que ja les enquestes sembla que indiquen, des de que el ministre Osborne va amenaçar en expulsar els escocesos de la lliura esterlina, han començat a variar les enquestes, senyal que el discurs de la por, com deia un editorial del Financial Times, no funciona. No?
Però bé, en tot cas, jo sí que voldria dir una altra cosa. A veure, la Unió Europea no té cap poder fiscal, és única responsabilitat dels estats membres que facin fallida des del punt de vista fiscal. Per tant, qui ha demanat a la Troika, que és el Fons Monetari Internacional, que vagi al seu país, ha sigut el govern de Grècia, el govern de Portugal, el govern d'Espanya en el seu rescat bancari, que és un mini rescat, una mini intervenció. Per tant, són només aquests països els únics responsables d'haver fet fallida i gràcies a aquests diners que han rebut de la Unió Europea, doncs no han patit una crisi encara molt més bèstia. Perquè recordo, per exemple, que als Estats Units la Unió Fiscal Americana no contempla el rescat federal de Detroit, que ha acabat fa poc, o de Carolina del Sud. És a dir, això, i a Detroit les retallades han sigut del 100%. Supressió dels serveis socials bàsics. Grècia ha rebut 240.000 milions dels europeus que no tornarà en temps i forma. Portugal 70.000, Espanya 40.000. No hi ha cap altre lloc del món on s'hagi fet una operació de solidaritat com aquesta. I recordo que a Grècia molts grecs defrauden perquè no paguen impostos, i molts grecs fan frau quan cobren prestacions, no tots, però sí que molts, cobren prestacions a les quals no tenen dret perquè diuen que són invàlids i que són grecs, que són cecs o que són coixos, etc etc. I això també ho hem de dir, ho dic com a europeista. És a dir, la ruïna fiscal de Grècia és només responsabilitat dels grecs, i qui crida la Troika, que és l'FMI, són aquests països. I Europa et demana que quadris el pressupost. Si gastes més o gastes menys, no s'hi posa. Si gastes el 80% del PIB o el 20% del PIB en despesa pública, no s'hi posa, però quadra el pressupost, perquè formes part de l'euro, l'euro no és el dòlar, l'euro no té demanda infinita de deute en euros com té els Estats Units, i per tant, si estem compartint moneda, has de també tenir una certa disciplina fiscal. I en aquest sentit, el president Valls, el primer ministre Valls de França, deia, diu, la despesa pública ha pujat 5 punts en els últims anys, ajustem el pressupost nosaltres, no perquè ens ho mani ningú, sinó per pròpia responsabilitat, per no seguir expulsant el sector privat, perquè hem de contenir la despesa pública, perquè hem d'alliberar recursos pel sector privat i pel creixement privat. Per tant, jo trobo una mica perillós aquest discurs que feu de la Troika. I per acabar, Ignàs, Ernest, parles com si Iniciativa no hagués governat mai Catalunya, com si no hagués triplicat el deute de la Generalitat en els últims 4 anys de tripartit, com si la Generalitat tingués tots els diners perquè recapta els impostos, com si el pressupost fos equilibrat, quan sabem que hi ha una càrrega de despesa financera de més de 2.000 milions d'euros, quan hi ha autonomies a Espanya que han seguit pujant de pressupost fins al 2013 com Andalusia, i a Catalunya se li ha retallat les transferències de l'Estat amb un 25%. Per tant, obviar això i culpar a la Convergència i Unió, que ara gestiona com pot la Generalitat, de que s'està retallant per sadisme propi, em sembla una mica un frau a la intel·ligència de l'espectador. Gràcies, Ramon. Javi, el senyor Valentí Sabater de la sala ens recorda que el PSC ha passat de proclamar som una nació a proclamar no s'enganyen, Catalunya és Espanya. No sé si això hi estàs d'acord o no, però quina lectura fa un partit que ha passat, segons el senyor Valentí Sabater, d'un eslògan a l'altre, quina lectura pensa aquest partit que farà la Unió Europea del que passi aquí el 25 de maig? Som una nació, òbviament que som una nació en aquest país, i Espanya ha estat sempre una nació de nacions, i qui no ho vulgui veure és un sec. Així s'ha construït aquest país. I jo crec que el procés en el que nosaltres treballem és pel reconeixement d'aquesta plurinacionalitat d'Espanya. Aquest és el nostre objectiu i el meu particular. En primer lloc, i després es parlava sobre les lectures. A més, estava molt bé la pregunta perquè deia, hi haurà lectura europea o lectura catalana de les eleccions? Jo crec que hi haurà lectura catalana, perquè sempre n'hi ha d'eleccions. Una lectura de casa teva, una lectura sobre la correlació de forces que hi ha. Hi haurà lectura a l'Estat, també. I ho dic perquè també en Catalunya és molt important la lectura que es faci de l'Estat. Si guanya Rajoy o no guanya aquestes eleccions. Si queda derrotat, i el que és més important, si queden derrotades les seves polítiques. Les seves polítiques amb les dones, amb la reforma laboral, amb les seves polítiques d'austeritat, però les seves polítiques també a Catalunya, amb Catalunya. I la seva estratègia, amb Catalunya. Aquesta lectura també es farà. Però a Europa no hi haurà lectures. A Europa hi haurà conseqüències. Que és diferent que lectures. És molt diferent. Una lectura política d'unes conseqüències polítiques reals a tots els ciutadans. I els primers, els catalans. Òbviament, de les seves polítiques. El que ha passat, el que hem fet, el que hem receptat, com hem anat construint el continent, especialment durant la darrera dècada, no ha estat fruit de la casualitat,
ha estat fruit de la correlació de forces, que en política importa, òbviament que importa. I alguns han pogut prendre decisions en una direcció o en una altra amb la crisi econòmica i com s'estava construint el continent i molt diferents d'altres parts del món perquè tenien més vots. Perquè tenien més vots quan arribaven les eleccions, perquè col·locaven més cadires als consells, perquè tenien més governs nacionals, per això hi ha hagut aquesta política i això és el que nosaltres dirimirem, en parlarem, discutirem a fons en aquestes eleccions. I així nosaltres en volem participar. No? En participem jo com a socialista català que sóc i amb la voluntat ferma d'exercir de socialista català al Parlament Europeu, amb tot el que comporta, sens dubte. I a la vegada, amb la voluntat amb les candidatures que hi ha als 28 països del conjunt d'Europa, dels socialistes a tota Europa, de construir un bloc suficient amb l'única força capaç de capgirar el Partit Popular a Europa i situar un president de la Comissió Europea diferent. Mireu, jo, perquè això ho he escoltat moltes vegades, diguem, dir quan arriben les eleccions nosaltres ho canviarem tot a partir del dia següent, és mentir, no és dir la veritat. Jo crec que el que cal buscar aquí, en aquestes eleccions i amb les polítiques que hem fet a Europa, és un punt d'inflació. I aquest es pot donar, un punt d'inflació amb el que s'ha fet fins ara, on han estat les prioritats, amb quina voluntat, quines receptes apliquem. Aquesta és la qüestió, cap a on caminem. Perquè potser anem passet a passet, potser amb el Parlament, com bé ho han dit bons amics, no té el poder que voldríem, que hauria de tenir, no? Que és l'òrgan directe de fiscalització, però passet a passet, durant 5 anys, recorres un llarg camí. I nosaltres escollirem en aquestes eleccions a quina direcció. Moltes gràcies. Tots heu parlat del que faríeu a Brussel·les, si sou diputats. Jo penso que hi ha una pregunta que s'imposa. L'Ernest ha dit que, per exemple, que no votaria un president que no fos favorable, per exemple, al referèndum. Jo penso que el Parlament Europeu és un parlament de pa sucat amb oli. L'única cosa que pot dir el Parlament Europeu és no. No pot fer cap proposta constructiva perquè li poden aixafar el Consell. Què caldria fer perquè el Parlament esdevingués veritablement el cor batent d'Europa? Un Parlament com a qualsevol democràcia, almenys sobre el paper, que la veritable democràcia es juga al Parlament. I, per exemple, què caldria que passés perquè la CUP s'hi presentés a les eleccions al Parlament Europeu? Anem a veure. Moltes coses haurien de passar. Hauria d'haver una autèntica reconstrucció, reconfiguració i replantejament de l'estructura institucional de la Unió Europea. Jo no sé si Adenauer o Monnet o Schumann o de Gasperi, si s'aixequessin avui, reconeixerien aquest oligopoli econòmic que defineix permanentment la imposició de l'economia per sobre la política. Què fem nosaltres? Perquè nosaltres no estem aquí tancats a Ripoll, a la Vila de Gràcia o a Cornellà. Nosaltres construïm Europa i tenim relacions amb Europa. Barcelona ha sigut la capital ara fa 2 anys de la xarxa d'economia social i solidària europea, de RIPES, on participem més de 5.000 cooperatives i estem interconnectades. Nosaltres tenim relació amb Kreuzberg, amb Sintagma Grècia, en la lluita, una cosa que feia referència al Joan Carles, no? Que és la xenofòbia, el populisme, l'extrema dreta. Europa va ser la tomba del feixisme, però va ser també el bressol. No? I això és així avui, per tant, abans dèiem que la nostra reflexió també, que és una reflexió que coincideix amb quan parlem del Parlament de Catalunya i de la democràcia, o sigui, la mateixa reflexió que feies d'un passo que t'omboli, nosaltres també ho apliquem a les institucions d'avui, que estan buidades de contingut i que la democràcia és cada dia. Els mercats financers, quan parlem d'Europa, nosaltres diem voten cada dia. A nosaltres només ens deixen votar cada 5 anys. I per parlar també de democràcia i donant-li tota la raó en Terri, no li falta raó, és veritat, 3 vots de diferència en un consell polític de la CUP, el portaveu, no? Zapatista, per dir-ho així, piràmide inversa, que traslladava uns debats fets en assemblees i eren 50 vots, 24 en contra i 21 a favor, però sí que hi ha un punt de connexió generacional, és a dir, els vostres fills i filles, que segurament amb una part molt concreta podem ser la CUP, no? Fills del país, no? Òbviament, també estem molt més lluny d'Europa que els nostres pares i les nostres mares, no tan lluny d'Europa que els nostres avis i les nostres àvies, que van veure com a Europa mantenia el franquisme a l'estat espanyol i les dictadures al sud d'Europa també amb Salazar. Ho dic perquè com demà és 25 d'abril i nosaltres ens emmirallem en Gràndola Vila Morena, també és la nostra reivificació de la democràcia. El primer que va fer la revolució dels clavells va ser nacionalitzar sectors estratègics, l'electricitat, l'aigua, la llum, la telefonia i nacionalitzar la banca.
és per mi el que és retornar a la democràcia, però sí que insisteixo en que nosaltres sí que construïm Europa i que participem en moltíssimes xarxes europees i que també Europa té una altra cara de la lluna, com tota realitat, que és un planter i un laboratori d'innovació democràtica, d'aprofundiment en el que és la democràcia econòmica i social, però que com tot no ve de les institucions, sinó que ve de la iniciativa social i del carrer. Per tant, nosaltres sí que creiem en una Europa dels pobles, en una Europa democràtica, en una Europa que, no, que altres, però el que no podem fer és la hipocresia també de la política. Aquí es parla ara molt de la lluita contra la troika i òbviament no ho dic per, no ho dic per l'Ernest, sinó, però bueno, aquí qui va fer el cop de mercat va ser Rodríguez Zapatero el 10 de maig de 2010, que en 120 segons va decretar que la política sucumbia al Banc Central Europeu, a la troika i a l'FMI. I d'allà, aleshores, no? Han vingut totes les gràcies. I l'altre és el relat de canviar el relat també sobre com s'ha construït Europa. Jo estic parcialment d'acord amb el relat que feia en Ramon i molt en desacord, perquè ens deixem un tros d'abans. Qui va especular amb Grècia sencera, no són, els culpables no són els pobles, són els governs o els estats, i estat i societat no és el mateix. Qui va especular, qui va jugar a l'orgia de casino d'Irlanda, qui va jugar no, a l'estafa olímpica a Grècia, qui va especular amb l'orgia postfranquista al litoral immobiliari especulatiu que hem patit i que encara estem pagant, va ser el capital alemany també, que va invertir 250.000 milions, finalment el rescat de Bankia, el rescat de Caixa Catalunya, el major escàndol que hem tingut a casa nostra, 12.000 milions d'euros, no són homes de negre, són gestors locals que han fet, un forat. Estem rescatant també la inversió de l'agressivitat exportadora alemanya. Per tant, jo penso, tornem una mica a la Montserrat Roig, que la democràcia comença a casa i a la cuina, i que nosaltres sí que estem per Europa, però no amb una revolució maurista per dalt, és impossible, la democràcia depèn de tots i cadascun i ha de començar a casa. Per tant, per la nostra part, reforçar les xarxes civils europees, sobretot amb aquest esquema de l'auge de l'extrema dreta i de l'odi. No? Si no em talleu, és impossible que acabi. Estava distret, perdó. Joan Carles, què cal perquè els partits trametin pesos pesants a Brussel·les? No parlo de Ciutadans, que ja ho feu, però què cal? Doncs segurament cal que es renunciï, almenys a una part, ja sé que renunciar a tota la demagògia en un procés electoral és molt demanar, però home, tanta demagògia poder és massa. És a dir, jo no sé per què costa tant reconèixer, amb un mínim de coherència, que les formacions que representen l'esquerra i dreta convencionals a Espanya, quan passen a Europa, sigui al Parlament Europeu, sigui des de la Comissió, doncs continuaran amb una cosa que està en l'ADN de l'Europa actual, que és, per exemple, l'estabilitat pressupostària. És a dir, això és una cosa que el que no es pot fer és mantenir que si hi ha una majoria socialdemòcrata o socialista o tal, s'acabarà amb l'austeritat. No, perdoni, el senyor Manuel Valls de quin partit és? Han vist el programa d'austeritat que s'ha posat en marxa o que es posarà en marxa a França, congelant els salaris dels funcionaris, amb mesura... És a dir, escolti, en la línia del que deia el David Fernández sobre Zapatero, és a dir, perquè s'ha d'assumir, si vostès són els, el Partit Socialista o el Partit Popular, vostès entraran dintre d'un grup que té això com a part de la seva naturalesa. O sigui, siguin coherents, defensin això, perquè a mi em sembla que es pot defendre perfectament l'estabilitat pressupostària. Jo defenc absolutament la unió bancària, que ha glossat abans el senyor Tremosa. Lo de la unió bancària és absolutament decisiu, a mi em sembla històric, però una mica de coherència, perquè la unió bancària és... conté, entre altres coses, el mecanisme de resolució que trenca el dogma que han estat mantenint aquí els grans partits tradicionals, que és que no podia caure una institució bancària. O sigui, una institució financera, per definició, per dogma, no podia fer fallida. Perdoni, a la unió bancària que s'ha dissenyat a Europa es preveu exactament com s'han de liquidar els bancs, oi? I per tant, una mica de coherència, és a dir, que perquè és molt fàcil quan es canvia d'escala oblidar totes les coses que tu defenses a l'escala anterior, a l'escala posterior. Això d'una banda, i després jo crec que segurament hi ha un missatge que compartiríem tots, d'entrada, que seria la regeneració institucional.
Jo crec que va per aquí quan demanem que un Parlament faci de Parlament en el sentit que tingui el poder legislatiu ell i que tingui el control de l'executiu. Jo crec que està clar que tot allò que vagi en la línia d'introduir més democràcia i reforçar institucions més democràtiques en el marc europeu serà bo per a nosaltres. El que poder discreparem és un cop això estigui consolidat com repercuteix aquí. El meu parer és molt clar, és a dir, jo crec que jo faig un diagnòstic, ja ho he dit, molt dolent de la situació espanyola. Ahir el fiscal general de l'Estat va dir que a la justícia espanyola no hi ha recursos per enfrontar-se a la corrupció. És a dir, davant de la Comissió Constitucional del Congrés. Això és el reconeixement d'una fallida institucional. És a dir, estàs dient dues coses. Primer, que la corrupció és immensa, no? Perquè si no hi ha recursos és una corrupció immensa, cosa que ja ens imaginàvem. I segon, que la justícia no té recursos, cosa que no és casual. En els partits que controlen els pressupostos i que han controlat els consells de les caixes i totes aquestes coses, ja els convé que la justícia tingui pocs recursos. O sigui, això està relacionat. Ara bé, repeteixo, coherència. Cadascú, seria una injustícia atribuir a les persones que estan aquí, que tots són molt, molt, molt correctes i molt intel·ligents, les coses que han fet els seus partits, però cadascú, darrere de les sigles hi ha el que hi ha. És a dir, hi ha partits que han estat en els consells d'administració de les caixes que han portat aquest rescat per la seva activitat completament fora de la lògica del mercat, completament polititzada, afavorint amics i fent servir allò com una aixeta que no s'acabava mai. I això al final s'ha pagat no amb els 40.000 milions del rescat. El rescat són 40.000, però el cost total de salvar la banca són més de 100.000 milions. No? És a dir, perquè un banc, un gran banc, que no citaré, es quedés la caixa Caja de Ahorros del Mediterráneo, es va haver d'organitzar un esquema de protecció d'actius de 16.000 milions d'euros. O sigui, estem parlant d'unes quantitats que en el marc de... Sí, acabo ja? Vinga, ja està. Gràcies. Quan s'ha dit 16.000 milions, més barat. Ernest, has dit que no votaries el president de la comissió. Ja saps que el Parlament només pot votar el president i la comissió en bloc, res més. Què cal fer perquè el Parlament esdevingui un veritable Parlament? Bé, primer no em puc estar de dir que els comptes de la Generalitat estan fets un desastre perquè Convergència els ha gestionat de forma pèssima i de forma profundament injusta, perquè la política fiscal ha retallat en beques menjador, no ha tocat concerts a escoles d'èlit i després no ha esgotat els marges fiscals que tenia. I en qualsevol cas, el que sí vull dir és que si no estem d'acord en els marges fiscals que ens imposa Brussel·les, el millor que podem fer és no desitjar que l'actual responsable d'economia de la Comissió Europea, que es diu Olli Rehn, que és un dels candidats de Convergència a liderar la comissió, repeteixi a la comissió. I l'altra cosa que tampoc em puc estar de dir, tot i que el David ja ho ha dit, jo sí que crec que és un frau dir que a Grècia hi ha hagut un gran programa de solidaritat. A Grècia s'han donat diners perquè l'Estat pugui, sobretot, pagar els venciments del deute, que eren títols de deute, que eren propietat, sobretot, de l'oligarquia financera europea. I, per tant, creant una situació social absolutament dramàtica a Grècia. I això ha passat a molts altres països. Aquests són els fantàstics rescats que ha fet la Troika al sud d'Europa. Per tant, dir que és un gran programa de solidaritat, jo crec que la solidaritat, com a mínim, quan som petits ens ensenyen en el diccionari que vol dir una altra cosa, no el que ha fet la Troika en aquests països. Però sobre la pregunta que feies, jo crec que el Parlament Europeu pinta massa poc. Pinta massa poc. I hem de fer dues coses, jo crec. La primera, exprimir més la capacitat que té, que crec que l'actual majoria del Parlament Europeu no l'ha exprimit suficient. Per exemple, el Parlament Europeu ha decidit tragar-se un pressupost que per primera vegada en la història de la Unió Europea es redueix amb un 3,5%, cosa que no havia passat mai en la història de la Unió Europea. I tots sabem que si el Parlament Europeu no vota el pressupost, no hi ha pressupost a la Unió Europea. Per què el Parlament Europeu va renunciar a donar aquesta batalla? Jo no ho entenc. També construir una majoria alternativa en el Parlament Europeu significa donar batalles amb competències que avui té el Parlament Europeu i que les pot donar i que la gran majoria, i haig de dir que normalment composen les dues grans famílies polítiques, els socialistes i el popular, no han volgut donar. Per tant, primer, exprimir les competències, ser exigents amb les coses que sí podem decidir. Però la segona cosa, jo crec que cal una reforma institucional a la Unió Europea. El gravíssim distanciament que hi ha entre la gent i les institucions europees, això s'ha d'acabar. Perquè a més ens lamentant cada 5 anys de que això és així i no trobem cap solució. I jo crec que això passa ineludiblement ara mateix perquè en el Parlament, que és una altra cosa que sí podem fer, demani l'inici d'una revisió dels tractats de la Unió Europea. Els tractats actuals no consoliden el neoliberalisme i consoliden un mecanisme de funcionament que no és prou democràtic. I si volem que la ciutadania torni
empoderar-se a nivell europeu, necessitem reiniciar la Unió Europea completament, i això vol dir iniciar el que en diem, bueno, n'estem dient a tot arreu, processos constituents. Jo crec que cal un procés, que la Unió Europea seria un procés de reforma profundíssima dels tractats, entre altres coses, i amb això acabo perquè no em vull allargar, la troika en aquests moments i la manera d'actuar de la troika ha posat en jaque el conjunt de les institucions europees i particularment el Parlament Europeu, que no, deies abans que no ha pogut decidir sobre coses. El Parlament Europeu no ha pogut decidir absolutament res sobre els rescats que ha fet la troika. Absolutament res, només un informe posteriori fent una avaluació més o menys general sobre el que ha fet la troika, però sobre l'actuació a priori no ha pogut decidir res. I aquí, en aquestes coses, és on estem d'alguna manera matant i degradant la democràcia europea, no? I per tant cal que reiniciem i avancem cap a un nou procés constituent a Europa. Gràcies, Ernest. Josep Maria, què cal fer perquè els 751 diputats futurs pintin alguna cosa? Sí. I jo, franquès, no em referiré a les polítiques nacionals, oi? Perquè em sembla que és bo que ens referim a la cosa europea, però sí que hi ha una cosa que voldria referir-me, que és la cosa de la corrupció, oi? Que has esmentat tu molt bé. I és que, esclar, el problema de la corrupció, de lluita contra la corrupció, no és només si es tenen mitjans o no, sinó si es vol. Si es vol. Perquè resulta que els pocs corruptes o presumptes corruptes que es porten als tribunals, al final és el jutge el que acaba jutjat i el corrupte el que acaba al carrer. Per tant, això indica alguna cosa. Això vol dir que la cosa no pinta bé, que s'està mirant a l'inrevés, i que a mi em sembla que és un problema d'immoralitat profunda, que s'ha escampat en la societat, que en bona part ve d'un capitalisme salvatge, que fa que la gent es corrompi i que la gent actuï simplement per interessos egoistes, personals, de benefici propi, oi? I d'odi al contrari. Em sembla això absolutament fatal. I per tant, la regeneració que es necessita en els països és una regeneració no només de lleis, sinó d'actituds, profundament d'actituds. En el Parlament Europeu, jo estic amb l'Ernest que és bo d'esprémer les possibilitats que tenen, però d'esprema també, és a dir, jo aniria una mica més, deixa'm-ho formular així. A mi em sembla que el Parlament Europeu, el que passa és que si no estem d'acord amb gaires diputats que hi poguéssim anar, llavors no es podrà fer, no? Però el Parlament Europeu no només ha de reclamar canvis que se li denegaran, perquè esclar, podem dir el que vulguem, però se li denegaran, sinó que ha de molestar. Ha de molestar. És a dir, ha d'incordiar i ha de molestar de tal manera, amb majories fortes, que finalment aquells que realment tenen poder i tenen capacitat de canvis es vegin abocats, perquè la molèstia es fa cap endintre i cap enfora. Cap endintre provocant que hi hagi aquells canvis i cap enfora explicant-ho a la ciutadania i dient que les coses no van millor per culpa de qui sigui i assenyalar els qui siguin. És a dir, em sembla que l'excessiva institucionalització, l'excessiva obediència, fa que s'accepti finalment tot i que un no és corrupte però acaba sent d'alguna manera còmplice de la mediocritat i de la corrupció. I per tant un Parlament que de debò fos viu i actiu seria un Parlament crític, no de paraula, sinó de fets, de plantejament de coses, de burxar a l'interior del Parlament. Això, fer-ho un o dos diputats, seria molt poca cosa, ara ho direm tot l'amor del món, però seria la síndrome Xirinacs, enteneu-me què vull dir, oi? Pobre que en Xirinacs estava tot sol fent no sé què. Es tractaria potser d'anar més enllà de la síndrome Xirinacs. Però és important, la feina del parlamentari és la feina de l'oposició. En el Parlament Europeu tots són oposició, perquè ningú no governa. Haurien de ser-ho, entenem-nos, haurien de ser-ho. I per tant, em semblaria molt important que això s'exercís amb tota la dignitat i amb tota la contundència i que es fessin propostes alternatives, és a dir, que s'avancés en un terreny de reflexió i d'acció que podria ser molt bé paral·lel al que estan sentint algunes xarxes socials al carrer i que no troben cap tipus ni de representació ni de comprensió per part de les institucions. Gràcies, Josep Maria. Fernando, un partit que molt sovint ha fet servir el Parlament Europeu com un cementiri d'elefants, penso que això cal admetre-ho. Estic parlant del passat, evident, passat més o menys. Com veu l'esdevenidor d'aquest Parlament, el PP? Bé,
Primer, una petita curiositat. Esquerra Republicana tenia un concepte molt curiós d'oposició, perquè també a Catalunya esteu al govern i dieu que sou el principal partit de l'oposició i també el Parlament Europeu voleu ser oposició. És a dir, que era una... I com diria el David, al Parlament, una prèvia i una reflexió. La prèvia, clar, jo entenc que vulgueu fer reset. Reset, perquè clar, quan tu has triplicat el dèficit, quan tu has deixat endeutats tots els països, home, què fem? Un reset. Un reset i tornem a començar. Clar, això és molt fàcil, això és molt fàcil de fer. Però escolta, per començar, per no dependre dels mercats, el que hem de fer és no estar endeutats. I jo crec que es pot discutir, i s'ha de discutir, per exemple, i el govern d'Espanya també ho ha fet, doncs la velocitat, el grau, ens n'hem sortit més o menys, no? Dels ajustos. Ara, l'austeritat com a principi, l'austeritat com a principi no és una cosa negativa, és a dir, si no tinguéssim dèficit seríem més lliures per fer les polítiques. Sabeu la quantitat de diners que paguem de deute que podríem dedicar a polítiques socials, entre altres coses perquè ens hem endeutat els anys anteriors? I sobre la pregunta concreta de què fer perquè el Parlament Europeu i la Unió Europea sigui més viva i tingui més influència, jo crec que hem d'anar cap a una ciutadania europea. No? I sabeu que a la Il·lustració sempre es va vincular la idea de ciutadania amb la d'opinió pública. I en aquest sentit cal crear una opinió pública europea, que és absolutament o bastant inexistent. No? Quan un llegeix el diari és difícil trobar articles que parlin de les discussions que hi ha al Parlament Europeu. És difícil trobar notícies, és a dir, una persona que segueix, com fem nosaltres habitualment, la política, els diaris, no és fàcil saber exactament què s'està discutint en un moment donat al Parlament Europeu. I aquí els mitjans de comunicació, la veritat és que tenen un paper bastant important per crear aquesta opinió pública europea i també els polítics que estan a la Unió Europea. Jo crec que a Catalunya, la veritat és que en general els que esteu allà s'us nota i veniu aquí, però també hem de fer aquesta tasca. Hem de fer aquesta tasca d'explicar, de debatir, de posar sobre la taula i de debatre també els parlaments autonòmics i espanyol, doncs, el que s'està discutint a la pròpia Unió Europea, és a dir, creació d'una opinió pública europea. Gràcies, Fernando. Ramon, tu has estat un dels diputats, eurodiputats més actius, però sempre amb el corralet del Parlament Europeu, que cal perquè el Parlament tingui la paella pel mànec. A veure, el The Economist feia una pàgina fa unes setmanes dirigida al Parlament Europeu i feia servir una frase, donava la volta amb una frase característica de la filosofia política, no? I del parlamentarisme. No? Sabeu que hi ha una frase que diu "No taxation without representation". És a dir, no posis un impost si no hi ha un Parlament els diputats del qual en puguin defensar d'un mal ús d'aquest impost per part d'un govern. Doncs el The Economist ens deia "No representation without taxation". Fins que no recapteu cap impost, sou un fòrum i no un Parlament. I tinc moltes vegades aquesta sensació. No? Després, clar, jo he sigut un dels ponents de l'informe del Financial Transaction Tax, de la taxa de transaccions financeres. Aquesta comissió, que és la més mediocre que hem tingut, que estic d'acord amb això en els últims anys, i tal, almenys la va llançar com a proposta i el Parlament la va votar, li va donar legitimitat democràtica, igual que amb els eurobons, també van ser votats en el TUPAC. I l'esmena era meva perquè jo era el ponent del grup liberal, la vam guanyar per 80 vots, però el Consell ho va parar. I la Financial Transaction Tax, França la va crear. No, és fantàstica la idea, la creem a nivell estatal. Itàlia també va fer el mateix, molts països van dir és fantàstica aquesta taxa, la creem nosaltres a nivell estatal. Per tant, no hi ha cessió de poder fiscal a la Unió Europea. I com recordo abans, la mica d'Europa que ja tenim ens dona moltes alegries, perquè recordo que el corredor mediterrani és un claríssim exemple de victòria europea de Catalunya. Fa 10 anys el senyor Aznar diu imposa a la Comissió Europea i a Europa una única connexió pel Pirineu Central Aragonès, i ara se li ha esborrat del mapa amb TIPEX i s'ha posat tots al corredor mediterrani un imports valencians i catalans al nord d'Europa, perquè Espanya es va quedar sola en el Consell contra els altres 26 països. Jo vaig entrar 33 esmenes dels ports catalans i valencians, les vaig guanyar totes amb un 85% de vot. Per tant, més Europa en aquest cas vol dir menys polítiques ineficients d'estats centralitzats, i això és un gran interès per nosaltres. Per tant, des d'aquest punt de vista, doncs els incentius, jo entenc, per donar una... Els que volem més Europa, si no tenim molt de suport a darrere en termes de participació, els euroescèptics ens diran tu que tens un 30% de participació no tens cap legitimitat ni tens el recolzament del teu poble per demanar més i més a Europa avançar a corregint això. I per acabar, a veure, hem votat un informe de la Troika que va ser votat pel grup verd i també pel grup comunista. I
I allà es diu clarament, sense aquests 240.000 milions que han desembutxacat els ciutadans europeus i també s'han demanat prestat en els mercats internacionals amb garantia dels estats europeus, aquesta ruïna de Grècia hauria sigut infinitament molt més dura. Aquesta crisi de Grècia hauria sigut un caos en ca total. Això ho diu l'informe que hem votat. Però espera un moment. Escolta'm un moment, però a veure. Quan Grècia va estar durant 10 anys mentint a la Comissió Europea, dient que no tenia dèficit, fins que fa fallida. I llavors la Unió Europea ni tenia un fons monetari europeu preparat, ni tenia tècnics preparats, i es va haver de recórrer a l'únic al món que fa rescats de països, que és el Fons Monetari Internacional. I com que Grècia és euro i Unió Europea, se li van posar dos escolanets sense cap mena de coneixement ni importància, que era el Banc Central Europeu i la Comissió Europea d'acompanyament perquè no fos un rescat pur i dur. Això també ho hem de recordar. Com de la mateixa manera, Trichet, a resposta meva a la Comissió d'Economia, aquest mes de gener, va dir, jo li vaig dir, escolti, vostè, senyor Trichet, amb una trucada de 3 minuts va aconseguir una cosa que els catalans portem 30 anys fracassant, amb milions de vots a darrere, com és la reforma de la Constitució. Com s'ho va fer? Que té vostè, tenia el Raül al meu costat aquell dia. El Raül Romeu va venir a la Comissió d'Economia perquè compareixia Trichet. I el Trichet diu, sí, és que em va trucar el Zapatero i diu, el 8 d'agost del 2011, diu, no puc pagar les nòmines de l'Estat i el deute públic no me'l compra ningú en els mercats. I llavors van dir, des del Banc Central Europeu, diu, doncs reforma la Constitució establint la prioritat del deute públic per sobre de les altres despeses perquè volem que tornis el deute públic, que no l'impagaràs. I a més, per sorpresa, com va dir el Trichet, en una tarda PP i PSOE van reformar la Constitució sense debat parlamentari, sense referèndum ni res, i vam quedar parats perquè un procés que se sospita llarg, en cap de 5 setmanes ja hi havia la reforma de la Constitució que estableix això. I per tant, des d'aquest punt de vista, si volem independitzar-nos dels mercats financers, fem dèficit públic zero. I en aquest sentit, Ernest, per exemple, a Alemanya els verds fan coalició a l'estat de Hesse, capital Frankfurt, un dels més grans d'Alemanya, amb la CDU de Merkel. I el Martin Schulz, a Barcelona, li vaig preguntar, i amb això acabo, Martin, en un debat al periòdico, defineix-me en 20 segons la disciplina fiscal. I el Martin Schulz va dir, jo sóc d'esquerres, m'interessa que hi hagi a 30 anys vista pensions públiques, escola pública, sanitat pública, prestacions socials, etc. Quina és l'experiència que tenim des de l'any 45 al nord d'Europa? Si un govern en 4 anys triplica el dèficit i el deute en un país o en una regió, això com acaba desembossant? Amb increments d'impostos i privatitzacions. I com que jo sóc d'esquerres i vull serveis públics a llarg termini, sóc el primer interessat en quadrar cada any el pressupost. Per tant, és un principi de civilització el que fa que l'esquerra nòrdica, verds, socialdemòcrates de tot el nord d'Europa, diuen que només gastarem més si l'economia va bé i hi ha més impostos i reduirem la despesa pública si cau el PIB i la recaptació. Jo, per exemple, i amb això acabo, he vist Sven Giegold, verd alemany, firmar esmenes que si les signo jo, bueno, no em puc ni imaginar l'impacte social. El dia que hi havia la vaga contra l'última reforma laboral del PP i que el Raül feia un tuit dient «Soc alemany contra la reforma laboral», l'Sven Giegold, diputat verd alemany, deia «He entrat una esmena demanant sancions per països amb atur juvenil excessiu per falta de reformes». I això són esmenes entrades a la Comissió d'Economia pel Partit Verd. Perquè veieu fins a quin punt els nòrdics no es fan trampes al solitari. I això és important que ho tinguem present. Gràcies, Ramon. Javi, aviam, després això aclarirem tot això. Javi, ha dit, l'Economist diu que no pot haver-hi representació, per exemple, al Parlament Europeu sense impostos. És aquesta la clau del futur poder del Parlament Europeu, que hi hagi impostos europeus? Jo crec que és una de les claus, no? Que tinguem un pressupost suficientment potent com per fer front a la realitat que vivim. El Ramon sempre utilitza una comparació, que jo crec que és molt bona, que diu que el pressupost és el 1% del producte interior brut, és 3 vegades el pressupost de la Generalitat. Per veure el tamany que té, el petit tamany que té, malauradament avui, la capacitat per fer front a l'economia i els problemes que tenim. Però jo vull fer un esment a alguns dels debats que hem tingut aquí, especialment pel que fa a l'equilibri pressupostari i això. En primer lloc, és que el contrari d'equilibri pressupostari és fallida. Tothom està a favor de l'equilibri pressupostari. El problema és com ho fas. Aquest és el debat. En quin ritme ho fas? Si fas dèficit zero sempre o a llarg termini?
si quan resulta que hi ha una crisi econòmica tu vols impulsar el creixement i tires de dèficit. Aquest és el debat que hi ha de fons. Òbviament, abans de dir no, l'equilibri pressupostari, tothom hi està a favor de l'equilibri pressupostari, però això es pot fer de moltes formes. Això es pot fer de moltes formes. Òbviament, nosaltres hem dit, un, relaxar els calendaris de dèficit, que s'han trobat tots els governs de tots els colors aquest problema. Tots. I a més, si tu t'inscrius després a una família política a Europa, segur que no sap quina serà, et trobaràs amb gent d'altres governs que ha tingut aquest problema. I això s'ha de canviar, el calendari de dèficit, que s'ha anat canviant els darrers dos anys, però que s'ha demostrat un desastre. Perquè a més, les previsions que es feien sobre el calendari de dèficit que s'obligava als països han estat un desastre. A Grècia, amb el que hem fet, el problema no és donar diners, el problema són les condicions amb les que hem donat aquests diners. I a Grècia ens hem menjat el 25% del PIB amb la crisi econòmica, un quart. I nosaltres, des de la Unió Europea, es deia no, no, feu això i l'any que ve entreu en creixement, o en dos anys entreu en creixement, i han hagut caigudes del PIB de 5-6 punts amb les previsions que hi havia. En primer lloc, canviar els calendaris de dèficit. En segon lloc, tenir en compte, com no s'ha tingut en compte perquè tots han errat, que la despesa pública provoca els multiplicadors fiscals. No? La despesa pública té més impacte en el creixement del que havia dit la Unió Europea. I en tercer lloc, i això crec que ha sortit, monitoritzar òbviament la qüestió social. Ara es parlarà de posar multes a països per tenir dèficit, i home, alguna multa es podria ficar a algun país perquè tingui un 25% d'atur. És tan rellevant, és rellevant tenir equilibri pressupostari, també és rellevant tenir un equilibri social, òbviament. I aquesta és la qüestió que hi ha debat, i és un debat molt ideològic, i parlem. S'han fet coses diferents a altres països i altres zones del món amb la crisi econòmica. I això ha estat un gran debat, a més que molts d'aquí coneixeu molt bé, també en el món acadèmic, molt important. Molt important. I resulta que el camí que més ha fallat ha estat el camí europeu. El camí que més ha fallat. El Japó amb el que està fent és radicalment diferent. Els Estats Units va fer una cosa molt diferent. Sobre, i continuo, i vull parlar també d'algunes coses que s'han parlat. No? S'han parlat del Banc Central Europeu, de com pren decisions molt importants. I jo crec que la crisi ens demostra sobretot dues coses, ens ensenya dues coses. És, no podem tenir una moneda única compartida sense tenir un Banc Central Europeu darrere que protegeixi els estats. No? Òbviament, un prestador d'última instància, que es va fer a mitges fa dos anys, perquè es va mig dir, no? I resulta que això és el que va fer baixar la prima de risc. Baixa 50 punts en una setmana i va pujar la borsa un 10%. No? I a més s'ha fet, si voleu, fins i tot malament, eh? No s'ha fet directament, s'ha fet amb els mercats secundaris, que aquí pot haver-hi debat, perquè no permet els seus estatuts. Però això jo crec que és una qüestió clau, si compartim moneda hem de tenir un protector darrere. I dos, si compartim un mercat, home, no podem tenir 18 països amb l'euro, però després tenir sistemes fiscals diferents, sistemes laborals diferents. S'ha de caminar cap aquí, perquè és l'única lògica que va, perquè és que si és molt pornogràfic, si es veu als diaris, no? Empreses que guanyen beneficis aquí i després paguen a Irlanda menys impostos, i d'aquestes grans que estan a plaça Catalunya, o que van a altres països a pagar menys salaris. I aquest és el debat de fons i del que hem de caminar aquests propers 10 anys, espero que nosaltres puguem empènyer en aquesta direcció. Si em permets. Tenim un problema de temps, obvi, molta gent se n'ha donat i ha marxat, llavors jo em comprometo com a ponent de la secció de perseguir aquests senyors, cap senyora, com ha observat el Xavier correctament, que és una altra pregunta que ens deixem al tinter, a perseguir aquests senyors per obtenir respostes a aquestes preguntes i les anem penjant una a una al bloc de la secció. És això, aquests papers no els hem sabut a paperera quan sortir d'aquí. Jo, amb permís dels treballadors de la casa, Jordina, el que feia és una última pregunta i trio de forma totalment arbitrària. Una, perquè jo penso que il·lustra una mica el debat que hem tingut aquí, sobretot com diria, els dos extrems d'aquest semicercle. És la pregunta següent. La fa un col·lectiu, una persona que es diu Avalot, que diu el següent. Què pot fer la Unió Europea per evitar que la sortida laboral dels joves catalans sigui haver d'anar a Londres a servir cafès? Postdata, 20.000 joves catalans han emigrat, parèntesi, han estat expulsats, parèntesi, de Catalunya en els últims dos anys.
Jo penso que la pregunta m'agrada perquè planteja el que s'ha dit durant aquest debat i planteja una pregunta de fons. Primer, què pot fer la Unió Europea? Què pot fer la Unió Europea subratllant la Unió Europea? I segon, en quina mesura aquesta percepció negativa que es té dels fluxos migratoris no és, de fet, i demano sobretot als economistes, que en tenim més d'un aquí en aquest escenari, no és una conseqüència de tenir, per exemple, un espai econòmic comú. De fet, els economistes, quan es va introduir l'euro, van dir que un dels problemes que tindria l'euro és que no hi havia mobilitat laboral. Què en penseu? Moltes coses. Jo no li preguntaria res a la Unió Europea, la pregunta de Balot, que ben són els joves de la UGT, del sindicat, entenc. És que la pregunta per nosaltres no és aquesta. No tenim una democràcia ni contemplativa, ni d'espectadors, ni d'esperar que algú ens tregui les garrofes del foc. És què farem nosaltres i quantes vagues generals farem i quants processos de mobilització i com incordiarem també des de fora, perquè la Unió Europea és qui fomenta això. És demanar-li al llop que vigili de les gallines. Per tant, la reconstrucció democràtica europea ve de les societats. I jo penso que l'expectativa és precisament aquesta. Nosaltres no dipositem l'esperança ni aquí, en el procés cap a la independència. Estàs amb Rosa Luxemburg, no? Que deia que el lliure mercat era la guineu lliure, el galliner lliure, no? Era la definició del mercat, sí, sí, de Rosa Luxemburg. Bueno, és que ara ho reconeix tothom, ara. Vull dir, posar el lliure mercat a defensar drets socials és posar Herodes a una festa infantil. Vull dir, perdoneu l'expressió, però és així. Vull dir, el mercat només genera desigualtat. No ho dic jo, ho diu Bergoglio, o com està el Ramon aquí, si talia el Henry Ford, va dir, el dia que la gent sàpiga com funciona el sistema financer, dubto que no hi hagi una revolució abans de demà al matí. Aleshores, això és Europa, i estem pagant els plats, o sigui, ara citaré president Artur Mas. Qui dissenya l'austeritat és Angela Merkel, és Alemanya, qui l'aplica és Alemanya i qui l'obeeix és tothom. Mas-Colell, el sector públic està pagant la crisi que no ha provocat. Elena Salgado, aquesta crisi la pagarà qui no l'ha provocada, sí. Berlusconi, en la seva pornografia antidemocràtica, un dia va dir veritat no canvia niente, la veritat no canvia res. I aquest és el drama de la democràcia, que sabem qui ha guanyat, qui s'ha enriquit, que sabrem que els de baix rescatem els de dalt. I aquest és, quin és el cost de la Unió Bancària? Quin és el cost de la Unió Bancària? La major socialització de deute privada convertida en pública. O sigui, el rescat que deies del reset és mentida, no? Es rescaten els bancs. O sigui, el reset de veritat ha sigut a les immobiliàries en la impunitat, als bancs en la impunitat. On està la gent de Bankia? On està la gent de Caixa Catalunya? On està qui ens han portat al forat? Aleshores, jo penso que aquesta és la lògica. Europa no és només Monet, també són els partisans. També és el moviment obrer que fa una crida al 44 per reconstruir Europa. I de cendres del nazifeixisme, que des d'un punt de vista històric és el capitalisme histèric, és la fase histèrica del capitalisme, el feixisme des d'un punt de vista econòmic, és així econòmicament, doncs jo penso que la resposta no està en què fareu o què faran. Jo no tinc cap esperança dipositada en cap institució, tinc dipositada en l'ètica, en l'humanisme, no? I en coses que està dient fins Bergoglio, una mica per provocar, no? Vull dir que diu que Lampedusa la culpa és del sistema, i el sistema de Lampedusa és la Unió Europea. Aleshores, l'esperança està fora. Jo convido els joves, aquests que no, que va dir el conseller a marxar, a que facin cooperatives i a models econòmics basats en l'economia productiva, no en l'economia especulativa. Bé, David, llavors, resposta a la pregunta, què pot fer la UE? Res. La Unió Europea no fa res perquè inherentment no pot fer res, és això. La perspectiva de la CUP és que la resposta està molt més en la ciutadania, en l'activació social, en la construcció d'alternatives, que ja les estem construint. Un avui pot escollir els grans oligopolis energètics a casa nostra, no? Iberdrola, Endesa, o pot escollir Somenergia, que és una cooperativa, no?, que propugna no només les energies renovables, sinó més la recuperació de la sobirania energètica. Però nosaltres a la Unió Europea tenim Europa, el dolent ja ho hem dit, i el bo és els indignats de Sintagma, els vaguistes francesos, els islandesos, que fan referèndums per si han de pagar no un deute il·legítim o no, perquè aquí sempre es parla, ja ho vam parlar un dia amb en Ramon, no? És immoral no pagar deutes, el que és immoral és pagar un deute que no esteu. Això és el que és immoral, que és els de dalt, que s'estan encara disfrutant, i això és l'imperi. Ja està, jo acabo un informe a la NASA, si vols, vull dir, fa 15 dies, no? que la cobdícia de les elites europees també és la que porta al col·lapse del model de civilització industrial que hem conegut fins ara. Per tant, l'esperança no en la institució, sinó en la gent. Bé, resposta clara, Unió Europea, zero patatero. Joan Carles, què pot fer la Unió Europea per evitar les desigualtats? Finalment els fluxos migratoris són reflex de la desigualtat entre estats membres. No, per evitar les desigualtats pot fer molt. Jo pensava que la pregunta era què podia fer per, per,
per l'atur juvenil a Catalunya. No? Si concretem tant, pot fer coses indirectament, però és important entendre que a mesura que anem obrint el focus, la complexitat creix molt. És a dir, per què aquí hi ha un atur juvenil indecent? Per què hem condemnat una generació o dos a no tenir ni experiència laboral ni arribar a un lloc de treball i fer-se gran sense haver passat per aquesta realització personal? Per què? Home, doncs no hi ha una causa, eh? Tant de bo el món fos tan simple, però no hi ha una causa. Això és multicausal. En primer lloc, perquè també perquè tenim un sistema, un model educatiu que és un fracàs. També som líders en fracàs escolar. És a dir, només aquesta qüestió ja mereix un debat a part, però el fet és aquest, el fracàs escolar, l'abandonament escolar és horrorós, som un exemple del que no pot ser. No? També té a veure amb la incapacitat per generar oportunitats i per generar riquesa, que al final és la qüestió que jo sempre afegiria a intervencions amb les que estic d'acord amb les denúncies del David, però jo afegiria, sí, però per arreglar aquestes coses, per introduir aquests elements de correcció, s'ha de generar riquesa. Per això crec que hi ha les etiquetes polítiques o ideològiques comencen a no servir. Perquè jo estic completament d'acord en que l'Estat, un estat europeu, i en el segle XXI, té l'obligació d'impedir desigualtats de partida. És a dir, jo crec que en la igualtat d'oportunitats, no de resultats, sinó d'oportunitats. Però per mantenir això i per mantenir els nivells de protecció social i per mantenir la protecció dels col·lectius que ni tan sols amb igualtats d'oportunitats se'n sortiran, s'ha de generar riquesa. I la generació de riquesa, això crec que aquí no reflexioneu excessivament sobre el tema, sinó que poseu tota l'atenció en com repartir-la. Per generar la riquesa has de crear un entorn competitiu. Perquè el problema d'Europa no és, lluny del que s'ha dit, no és d'un capitalisme salvatge. El problema d'Europa és un problema d'excés d'intervencionisme, d'excés de regulació, d'excés de burocràcia. És a dir, quan escolta, hi ha un informe anual sobre la competitivitat global, que a més el dirigeix el Xavier Sala i Martín, que any rere any ens diu quines són les falles del nostre model de forma comparativa amb la resta de països del món. Tenim Espanya, però això és un fenomen del conjunt d'Europa. Espanya exacerbat, però és de tota Europa. Tenim massa regulacions, tenim massa dificultats a l'hora de crear un lloc de treball, tenim massa impostos. És a dir, aquesta, ja sé que potser això és una visió ideològica. No és ideològica. Si fos ideològica, saps què et diria? Mira, anem a Adam Smith, que diu que el més perillós que hi ha en el món és quan un grup d'empresaris comencen ells a decidir coses, a reunir-se en privat. Això també és el liberalisme. El liberalisme no és el capitalisme salvatge, és mantenir, des de l'estricta legalitat, mantenir condicions de competitivitat, mantenir un mercat competitiu, un mercat lliure. Dintre de la mesura del possible, condemno amb tu absolutament un casino financer com ha estat el que va provocar. No hi ha això, això ve de molt abans, això ve dels anys 90. Models de productes financers que ningú comprèn, que ningú entén, és veritat. Tant de bo fos simple localitzar un culpable. Els culpables són molts, moltíssims. Ara, estic d'acord amb tu, al final, clar, qui ho paga, que és el contribuent, amb les pujades d'impostos, impostos que són terribles, tenim els impostos més alts d'Europa aquí. M'agradaria veure també algun responsable, jo poder no li ensenyaria la sabata o la sabatilla, però m'agradaria veure algun responsable condemnat pel que ha fet. Molt bé, segona resposta que pot fer la Unió Europea contra l'atur juvenil, fer fora els buròcrates, els que no siguin joves, suposo. Menys sí? Burocràcia. Menys burocràcia. Gràcies, Joan Carles. Ernest, què en penses? Mira, tenim una proposta que s'ha llançat, que és la de la garantia juvenil europea, que jo defenso, però no com s'està aplicant,
La garantia juvenil, que és una proposta perquè les administracions donguin resposta a aquell jove que està sortint de la universitat o que està sortint dels seus estudis i pugui accedir a un primer treball en les primeres pràctiques. Ara, aquesta proposta, que és una gran idea, els governs conservadors l'estan aplicant fatal, entre ells el del PP aquí, que ens ha presentat un pla d'aplicació de la garantia juvenil que és una autèntica presa de pèl. Però això ho podem fer, així com podem fer, a mi m'agradaria que la Unió Europea presentés un pla de lluita contra l'exili forçós, perquè molts joves han de marxar en aquests moments amb una maca de butxaca i ningú els acompanya. Però és que ni tan sols, no és que no els acompanyen, els donen informació de res. Ni si cotitzaran allà, si es poden traslladar els drets aquí, si estan cobrant l'atur aquí, si poden buscar feina allà. Hi ha un abandonament total i a mi m'agradaria que la Unió Europea actués sobre això i podria. La Comissió Europea podria desenvolupar perfectament un programa sobre això si hi hagués voluntat política. Llavors, sobre el que discutíem abans, jo vull dir una cosa. Escolteu, el gran problema que hem tingut al sud d'Europa en aquests darrers anys ha estat que hem jugat a l'economia del casino financera a tot arreu i hi hem jugat tots, no hi hem jugat la gent del sud, hi ha jugat tota l'oligarquia financera europea, i el gran forat que això ha creat en els estats, això ara s'està traslladant en el sector públic, socialitzant les pèrdues i començant a retallar massivament l'estat del benestar. Això és la història d'Europa i del sud d'Europa en els darrers anys. I en això, sento dir-ho, hi han col·laborat Convergència aplicant aquestes polítiques, el PSOE quan hi era reformant la Constitució i aplicant aquestes polítiques, i el PP ja està col·laborant ara amb el rescat bancari que hem tingut a través de les polítiques de la Troika. I aquest és el programa que està en marxa d'una forma molt clara i jo sento dir, nosaltres volem anar al Parlament Europeu a combatre això. I vull dir d'una forma molt clara, ja sé que alguns aquí volen empastifar i dir que això, en aquest consens ja estem tot, que els verds a Hesse, que les ben Giggle no sé què, en aquest consens hi han participat els liberals, els socialdemòcrates i els conservadors. L'esquerra no hi hem participat d'aquest consens, Ramon, això no és veritat. Llavors, quan dius que la Comissió Europea no t'agrada, que és la pitjor Comissió Europea de la història, jo estic d'acord, però és que el responsable d'economia d'aquesta Comissió Europea, que tampoc t'agrada, és un dels vostres caps de llista a presidir la propera Comissió Europea, que és l'Olli Rehn. És una mica contradictori. O, si no t'agrada aquesta Comissió Europea, el millor que haguéssim pogut fer és no votar-la, perquè no parlo de Sven Giggle, és que Barroso el veu votar a vosaltres, el vas votar tu. Tu vas votar aquesta Comissió Europea, que ha sigut la pitjor Comissió Europea de la història de la història de la Unió Europea. Per tant, jo sí que reclamo un gran front d'esquerres per combatre aquest programa de l'austericidi que ens està portant a un autèntic desastre i que ha generat una gravíssima crisi social al sud d'Europa. Llavors, jo no reclamo un gran front del sud d'Europa contra el nord. Jo no vull crear fronts d'aquest estil. A Alemanya hi ha una precarietat bestial. Bestial. Els minijobs són un invent alemany. No és una qüestió de sud contra nord en absolut. El que sí que crec és que hi ha d'haver una sortida justa per tothom, per la classe treballadora, cosa que no estem tenint. Estem tenint una sortida de la crisi que s'afavoreixen alguns, a Alemanya i aquí, i perd la classe treballadora a tot arreu. Gràcies, Ernest. Bé, doncs, tercera resposta, la fi de l'austeritat. Josep Maria. Sí, molt breument. A mi em sembla que hi ha algunes coses que es venen com a fets i que se n'hauria de reflexionar les idees que hi ha al darrere. Ho dic perquè ell també ha comentat com som els primers en fracàs escolar. I ho ha presentat com un fet. I la pregunta és què és el fracàs escolar? És a dir, la còpia és Corea del Sud, que no té fracàs escolar. És a dir, nosaltres hem de muntar això així. Entens què vull dir? Vull dir, a mi em sembla que el problema, quan diuen que hi ha un fracàs escolar, hauríem de saber si potser el fracàs escolar és el fracàs no dels escolars, sinó de l'escola. De l'escola. I per tant, si no hauríem de replantejar una escola completament diferent. Completament diferent. I potser no amb el model de Corea del Sud, que és ruta líder amb èxit. Potser, no ho sé. Però ho dic perquè em sembla que hem de vigilar amb les idees que hi ha al darrere i no acceptar-les com a fets i com a coses absolutament òbvies i evidents. El que jo no entenc de cap manera és que hi pugui haver polítiques públiques, socials, justes, que no generin cap dèficit. Això és una cosa que em resulta literalment incomprensible. Literalment incomprensible. És a dir, que hi pugui haver escola per tothom, que hi pugui haver sanitat per tothom i que això no costi diners als contribuents i a l'Estat. O ha de costar diners per força. Sí que després es pot anivellar i es pot fer no sé què més, però s'ha de fer en contra d'altres prioritats, per exemple, de l'exèrcit o de no sé què. És a dir, hi ha d'haver unes prioritats perquè sabem que certes polítiques públiques són cares, si de debò volem que arribin a tothom, i per tant jo sóc dels més contraris a la idea absolutament increïble que ja mitja humanitat es creu, que hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. Home, sisplau, expliqueu-los als pobres això, que han viscut per en sobre de les seves possibilitats. Ostres, expliqueu-los als pobres, expliqueu-los a la gent que s'ho ha passat malament ja abans d'ara, compte, ja abans d'ara.
Aquests vivien per sobre de les seves possibilitats. Els que anaven a buscar un crèdit o els que els hi feien trampa al banc fent-los unes preferents, aquests vivien per sobre de les seves possibilitats. No diguem tonteries. Per tant, em sembla que són les idees també les que convidaria que anéssim canviant. Mireu, a mi em va agradar molt d'una nena nicaragüenca que a classe de matemàtiques li pregunten què és dividir i respon repartir con justícia. Classe de matemàtiques, eh? Què és dividir? Repartir con justícia. Bé, doncs això és. Aleshores, per tant, a veure, com s'acaba, per exemple, amb l'atur juvenil, aquesta pregunta? A mi és com quan em pregunten com s'acaben les malalties al món. Així se l'engròs, impossible. Hem de plantejar els temes sempre en concret, sempre. Perquè la veritat, ja sé que és lleig que ho digui això, un que es dedica a la filosofia, però m'és ben igual. La veritat és concreta. La veritat és concreta, no és la veritat abstracta, és bla, bla, bla. És concreta. I per tant, què s'ha de fer? O quan s'han de resoldre polítiques juvenils, per exemple, de moment, com que la Unió Europea no té cap poder per fer-ho, les han de resoldre els estats, que és on els han creat. De moment, comencem per aquí. Ara bé, és veritat que la Unió Europea pot donar ajuts, pot fer incentius controlats i, per tant, coses finalistes per determinades polítiques socials i determinades polítiques juvenils. A mi, una de les coses, ho ha esmentat molt bé l'Ernest, una de les coses que em preocupa és que els minijobs alemanys no són solucions d'emergència, són solucions estructurals, em temo. I que, per tant, quan s'acabi la crisi, encara que s'acabi aviat, continuaran amb els minijobs i ja hi haurà hagut una degradació, com hi és aquí, sense minijobs, oi?, de les condicions de treball. I, per tant, el que s'ha de ser és molt dur, a mi em sembla, en posar sobre la taula quins són els pressupòsits, quines són les idees, quines són les creences que tenen els que manen i que ens volen fer creure als altres que hem d'acceptar, que no les hem d'acceptar. El món, diríem, dels valors i de les idees és d'una importància extraordinària. O recuperem aquest món o l'economia ens esclafarà. Gràcies, Josep Maria. Fernando, 20.000 joves catalans servint cafès a Londres. Què pot fer la Unió Europea? Bé, per una banda, el que ha de fer és seguir... per exemple, a Espanya s'està creant ocupació neta des de fa pocs mesos. Hem d'anar en aquesta línia... Escolti'm... Miri, perdoni, no li permeto que li doni lliçons perquè el meu germà està a l'estranger treballant perquè no tenia feina aquí, eh? Vale? Per tant... Deixem-lo parlar. Per tant, aquest discurs de superioritat moral que queda també, que fan alguns que hi ha aquí i que jo entenc i comparteixo en part, ara, quan han estat també els que han enviat a milions de persones a l'atur al nostre país, també ja n'hi ha prou, eh? Ja n'hi ha prou. És a dir, perquè és molt fàcil també dir, jo què proposo, per exemple, obrir mercats. Ah, això no estem disposats, veritat? A que ens entrin productes de l'Àfrica. Això no estem disposats aquí, perquè llavors podríem patir. Però llavors fem el discurs del 0,7%, llavors fem el discurs de donar uns diners, llavors fem... Obrim mercats. Per exemple, l'últim acord del Fons de Comerç Internacional donarà sortida de la pobresa immediata a 20 milions de persones. No? Doncs, clar, és que és molt fàcil fer discursos i culpar els altres. Deia el senyor Terri Cabres, deia, no hem viscut per sobre les nostres possibilitats. Miri, jo no tinc cap família banquer ni cap... però escolti'm, la banca té part de la culpa. I tant, però també és veritat que molts de nosaltres doncs ens hem anat endeutant. No, a mi tampoc, però vull dir que no he tingut temps tampoc. Però vull... Ja ho sé. Però també, és a dir, és molt fàcil dir la culpa és dels altres. Vale? Però també la ciutadania, és a dir, és com dir Lampedusa. Lampedusa és una tragèdia i la Unió Europea té part de culpa, clar, però no només la Unió Europea, David. També les màfies i els corruptes de l'Àfrica, les dictadures de l'Àfrica, vale? I aquells que els apoyen. Vale? Però també la gent que està a l'Àfrica i aquells sistemes, alguns liberals, altres del marxisme pur, que han deixat aquells països en la ruïna. No? I per tant, bueno, o del socialisme subvencionat per la URSS, com es digui, que tenien per menjar les estàtues de Lenin allà a Etiòpia. I, escolti'm... Calma. No demanem adhesions, només demanem paciència i escoltar tots els ponents. Perdó.
Concloc. Sí, però dic també el que penso, i penso realment que la llibertat econòmica, que no és el mateix, que no és el mateix que el sistema hiperespeculatiu, que una economia basada només en les hiperfinances i només relacionades amb elles mateixes, però és el sistema que més benestar ha donat. Que ha tingut els seus problemes? Sí, arreglem-nos. Ara, doncs per això també la gent vol venir a Europa, doncs perquè tenim el sistema de major riquesa del món, i millor que els Estats Units i millor que molts altres llocs. Per tant, crec que l'economia social de mercat ha donat els seus resultats i cal apostar per ella. Molt bé, gràcies. Cinquena resposta, doncs, treure les estàtues de Lenin, democratitzar l'Àfrica i obrir mercats. Com Granos Salis. Ramon, tu ets economista, fa recerca econòmica. La Unió Europea, com bé deia el Javi abans, té un pressupost molt limitat, 130.000 milions d'euros, que és menys d'un 1% del PIB de la Unió Europea, no? I per tant, només té un 2% de despesa de personal, perquè a Brussel·les hi ha 20.000 funcionaris i no 500.000 com en algunes capitals. Per tant, la burocràcia de Brussel·les és, a més, és molt àgil, en 3 dies et donen una reunió, et venen llegits amb el problema, i vull dir que és un tòpic aquest, no? Però clar, jo penso que la Unió Europea és el que ofereix com a millor actiu és que és un club de bones pràctiques. És a dir, Dinamarca diu, tinc el mercat laboral més eficient del món, qui vulgui imitar-lo que l'imiti. I recordo que a Dinamarca no hi ha indemnització per acomiadament. És un model, però a canvi, és un model, a canvi el subsidi d'atur és de 2.200 euros i com que una part te'l paga el sindicat en 4 setmanes et col·loca en un altre lloc i no està 5 anys cobrant de polítiques actives, no sé què, fent formació que no et forma, etcètera, etcètera. No sé, és un model. Ha funcionat, allà hi ha molta rotació, potser algun dia el canviaran quan no hi hagi rotació, molta entrada, molta sortida. És un model que l'esquerra també ha recolzat en alguna vegada. A Alemanya diuen no, és molt fort acomiadar sense indemnització, que hi hagi indemnització, d'acord, però llavors que desgravi a la seguretat social de l'empresa. És un altre model. I els aturs són 4-5% de la població. Llavors, esclar, el que no pot ser és dir no ha de falta reformar el mercat de treball, com a vegades, moltes vegades a Madrid perquè o es fa reforma que és cosmètica i Espanya fa milions de pàgines de BOE i tot canvia perquè nada canvia. No? Per tant, o per exemple, Suècia té un model de resolució bancària on el paguen, Suècia va sortir un any i mig d'una gran crisi immobiliària i financera i ho va fer d'una manera concreta, que és l'ara que la Unió Bancària imposa als països del sud que han fet males resolucions bancàries. A més, com diu el comissari Almunia, bancs més grans que Bankia van ser tancats a Alemanya. I això ho diu el comissari Almunia, per tant no és veritat que Bankia era demasiado grande para caer, no, algú tenia interès en que no caigués. No? Per tant, des d'aquest punt de vista, la Unió Europea és un club de bones pràctiques i nosaltres hem de, si les causes per les quals l'atur a Espanya és del 26% i a Dinamarca és del 4% no són causes europees, són causes d'Espanya, és a dir, de fracàs escolar, d'inseguretat jurídica a les inversions internacionals, de cost de l'energia altíssim, de burocràcia depredadora i regulatòria, de fiscalitat que va esquil mal empresari, de justícia lenta i ineficaç perquè no es vol que hi hagi un pressupost potent de justícia, perquè només hi ha un 1% del funcionari espanyol que es treballa a la justícia i a Anglaterra és el 7% del funcionariat i és àgil la justícia, etc. La despesa judicial és un 7% del PIB. De la mateixa manera, a Grècia les retallades han sigut molt fortes, però no en defensa. Grècia gasta molts diners en defensa i les retallades han sigut socials. I a l'estat espanyol, qui decideix, i això ho deia el Rubalcaba l'altre dia al Congrés dels Diputats fa un mes, tot l'ajustament i el marge de dèficit que s'ha donat des de la Unió Europea a Espanya, que ha fet dèficits del 10% del PIB, déu-n'hi-do, tot se l'ha quedat al govern central, que ha imposat les retallades a les ajuntaments i a les autonomies, que són els que fan despesa social. La decisió s'ha pres a Madrid, al Congrés dels Diputats, que és l'únic lloc on hi ha la potestat i tota la competència de la política fiscal. Per tant, no culpem, no nacionalitzem els èxits europeus i no brutalitzem els fracassos nacionals. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo entenc que el debat de l'atur juvenil, el que la Unió Europea hem de fer és, i amb això acabo, intentar imitar les millors pràctiques, perquè com diu el Jaume Duc, que és el portaveu català des de fa 20 anys del Parlament Europeu, un home experimentat, Espanya té un europeisme de caixer automàtic. I els països del sud estan interessats en dona'm els diners, dona'm els diners, però no em vinguis a imposar-me bones pràctiques. I clar, llavors els nòrdics que han fet? Retallar el pressupost. És a dir, si aquesta és l'Europa que voleu,
que veniu aquí només a buscar els diners, que després feu frau, els invertiu malament, feu autovies d'on no hi ha res o no hi ha ningú, etc, etc, i no imiteu les bones pràctiques, de 2014 a 2019, menys diners, i això ho van votar també molts partits d'esquerres del nord d'Europa. Això també s'ha de dir, perquè allà la gent és sèria. I no agrada aquest joc de la trampa de dir la culpa és de no sé qui, la culpa és de no sé on, la culpa és de no sé què, dels especuladors internacionals, mercats financers, la Merkel, l'Oli Ren, no sé què, les caixes, les autonomies, tal, tal, tal. Quan Ignacio Molina, a la Fundació Elcano, ja diu que els errors són a Madrid. Primera vegada que un espanyol, el think tank del Ministeri Espanyol, a la Fundació Elcano fa un any diu els culpables i responsables i els errors i els fracassos són d'Aznar, Zapatero i Rajoy. I és el primer espanyol que fa un article intel·ligent, molt autocrític amb els dos partits espanyols i diu deixeu de culpar fora, els errors són vostres. I m'agrada que a Madrid algú ja comenci a dir coses com aquestes de país civilitzat, perquè a vegades penses que efectivament Sud-amèrica comença als Pirineus. Molt bé. Javi, tens el privilegi, pots triar. Tens 6 propostes i potser la teva. Intentaré explicar la meva. En primer lloc, s'ha dit si és un problema o no és un problema. Clar que és un problema. Diguem, marxar fora ha de ser una decisió personal, no una obligació generacional, com s'ha convertit en aquest país. I vull parlar, encara que sigui un minut, sobre el que significa això. Mireu, nosaltres, els catalans, i això ha format part de la cultura del nostre país, de com som, sobretot havíem estat una terra d'oportunitats. Un espai on, fruit de l'esforç i el treball, construïes un futur millor i te'l construïes pels seus fills. I molta gent d'arreu d'Espanya i d'arreu del món durant les darreres dècades ha vingut i ha contribuït a això. I crec que forma part nuclear de la cultura com a país que tenim. Doncs això s'està perdent. Això s'està perdent. Segur que coneixeu gent que marxa fora per treballar per obligació generacional. Tenim la primera onada en busca de llocs de treball des de la postguerra per raons econòmiques a Catalunya. I això té una implicació molt gran sobre com som com a país. No? I dona la sensació que hem deixat de ser una terra d'oportunitats, que és això el que sempre ens havia forjat com a caràcter. I vull parlar de la importància de fons que té això per nosaltres. Polítiques públiques, es poden fer unes quantes dins de la Unió Europea. Separar de la garantia juvenil, que era un pla de 6.000 milions d'euros, 6.000 milions d'euros per tota Europa, absolutament insuficient, que malauradament, a més, el controla molt els governs nacionals, després com es destinen aquests diners, i aquí hem pres la mala decisió de destinar-ho majoritàriament a bonificacions, que no funcionen, que s'han demostrat, que en aquest banc de bones pràctiques s'han demostrat que no funcionen, que no funciona perquè el que serveixen sobretot és perquè hi hagi empreses que acomiadi el pare per contractar el fill sense pagar hisenda. És que això que s'ha demostrat que les bonificacions en això com a impuls és una qüestió bastant objectiva. No acaba de funcionar. L'OIT el que demana és que per començar siguin com a mínim 21.000 milions d'euros, que seria raonable, que destinem això com a mínim i que ampliem fins als 30 anys, perquè ara per ara ho tenim fins als 25. Ara anem ampliant, no? Això de joves cada cop és 30, 35. Bueno, simplement és perquè continues tenint problemes de joves amb 35 anys en aquest país. Això és el que passa, malauradament. Vull dir, i sobre els països seriosos, home, nosaltres vam fer un ple, ho dic perquè jo hi vaig contribuir molt directament, i la meva força política també, al Parlament de Catalunya, aquest estiu, sobre l'atur juvenil. Jo vaig dedicar part dels darrers mesos a pensar en propostes, a construir propostes, en què hi hagi gent d'organitzacions juvenils, els hi vam presentar la idea i vam discutir sobre un dia d'això. Tu, escolta, vam aprovar unes quantes coses que es podrien fer a casa nostra i no s'ha fet res. Res. I segur que hi ha coses que es fan molt malament a Madrid, a Brussel·les i arreu. Però en aquest país parlem del nostre futur, però no oblidem el nostre present. No oblidem el nostre present com a país. I per acabar, s'ha dit molt amb el sistema financer, no?, que era massa gran per caure, too big to fail. No? És més, s'ha dit que era sistèmic moltes vegades i jo crec que hi ha part de raó amb això. El problema és que no s'han fet els condicionants necessaris sobre el sistema financer que s'haurien d'haver fet. Hem destinat 1,6 bilions d'euros a Europa. La meva pregunta és, això és sistèmic i les noves generacions dels països no són sistèmiques? Nosaltres podem caure?
el futur d'un país sencer pot caure? No és sistèmic? No forma part del sistema i del futur? Doncs aquesta és la pregunta que jo crec que s'haurà de respondre a Europa durant els propers anys. Molt bé, moltíssimes gràcies als 7 ponents que han estat molt valents. Jo el que desitjaria com a missatge final d'aquest acte és que ens hagi fet reflexionar i que sobretot el dia 25 de maig anem a votar. Vaig dir el mateix a les eleccions de Junta, dic el mateix a les eleccions europees, que són, si més no, una mica més importants que les nostres eleccions a Junta. Us emplaço tots el dia 29 del mes que ve, del 29 de maig, que farem una anàlisi dels resultats de les eleccions amb la Maite Calvo de l'Oficina del Parlament i amb el Carles Prats de TV3, que veurem qui d'aquests senyors haurà tingut o ha obtingut un escó. I els desitjo a tots molta sort, també al David, que no tindrà escó, però potser d'aquí 5 anys hi haurà 3 vots en l'altre sentit. I per acabar, com sempre, voldria també donar les gràcies a la gent de la casa que ha fet possible aquest acte, que ha estat un esforç logístic impressionant. La Jordina Prats, la Montserrat Franquès, la Diana Cot i en Lluís Barceló al so. Moltíssimes gràcies.